Molt bona tarda a tothom. Gràcies per venir a aquesta nova taula d'aquesta Universitat Progressista d'Estiu del 2015 amb aquest títol genèric de la protesta a la proposta, que té un ventall de xerrades i de debats interessantíssims, però jo crec que com aquest, probablement almenys a nivell d'originalitat, no n'hi ha cap sense desmereixer, sense desmereixer els molts ponents que hi participen. Perquè realment plantejar-se la pregunta de la ponència que farem ara, hi ha vida després de la política, és un tema que almenys amb la meva llarga trajectòria periodística i de participació en aquest tipus de qüestions no havia vist que es plantegés mai. En tot cas, com que la universitat és la que és, em sembla que plantejar-se si hi ha vida després de la política i podem també entrar en no només si hi ha vida, sinó quin tipus de vida, com es deix la política, com es passa a una altra vida després de la política i quina ha de ser l'actitud dels polítics davant d'aquesta qüestió, que no deixa de ser una qüestió natural, que és la de que s'acaben les etapes i s'acaben els cicles també en política. Aquesta actitud, òbviament, jo crec que plantejar-se-la també és un tema progressista, també és un tema d'esquerres, i està bé que la universitat, els organitzadors, ho hagin plantejat. En tot cas, agrair que m'hagin encarregat la moderació, feia algunes edicions que no podia participar en l'OPEC, estic encantant de tornar a ser-hi, i jo si hagués de donar una conclusió és que segur que sí, segur que hi ha vida després de la política. En tot cas, el que sí es demostra és que la vida política no és eterna, per molt que alguns s'hi aproximen, diguéssim, a intentar-ho, però no és eterna, i que probablement el més complicat és el traspàs, és com deixar de la política i seguir viu, no només des del punt de vista natural, no? Sinó des del punt de vista intel·lectual, anímic, etcètera, etcètera, que segurament és el que costa més. Jo no faré aquí disquisicions, ja he dit que em sembla que el tema és prou interessant, prou original i alternatiu com per plantejar-ho des d'un punt de vista progressista. És una de les coses que els progressistes i la gent d'esquerra s'han de plantejar, com es gestiona el pas per la política, no només, òbviament el més important, que és la gestió política, el que es fa quan s'està en política, no? Crec que això és d'esquerres. No diré tant, perquè conec casos molt diferents, no diré tant la vida després de la política s'afronta d'una manera diferent des del punt de vista d'esquerres o des del punt de vista de dretes. Jo crec que hi ha casos de tot, tot i que sí que és veritat que la forma en què s'afronten, diguéssim, els càrrecs des de la dreta sempre acostumen a dificultar més després el pas a una altra vida, perquè sempre hi ha una assumpció de designació divina en relació als càrrecs oficials, que això després es complica més. Però ja diré, hi ha de tot, en la vinya del Senyor hi ha de tot. En tot cas, jo crec que aquí les actituds personals són indestriables i són molt importants a l'hora d'afrontar la qüestió. En tot cas, jo també crec que, sobretot des de l'esquerra, sobretot des de les persones que m'acompanyen, que ara presentaré, mai es deixa la política. Jo crec que tots tres són gent que mantenen molt viva la vinculació a la política. En tot cas, el que es deia és la vida del càrrec públic, del càrrec polític, que és ben bé una cosa que va encavalcada, però que són coses diferents. Jo crec que tenim aquí tres exemples magnífics de com és possible que hi hagi vida després de la política, no? Perquè és tan important per la qüestió personal, però també molt important pel projecte polític que representes, és molt important com es fa aquest traspàs. Fer-ho després d'assumir responsabilitats polítiques molt importants, fer-ho des de la responsabilitat de que la sortida de la política no afecti el teu projecte polític, és molt important. I, per suposat, després cal refer la vida. Avui tenim a la meva esquerra en Joan Puigcercós,
A la meva dreta, en Jordi Hereu, l'Imma Mayol, són àmpliament coneguts, fareu després una mica de presentació formal, però són àmpliament coneguts, i en aquest sentit jo crec que ells han demostrat clarament com superposar la sortida de la vida política, començar una nova vida fora de la política, però sempre pensant fer-ho de la forma que és millor per al projecte polític que representaven. Ells ens explicaran ara una mica aquesta qüestió. En el cas de Joan Puigcercós, doncs, òbviament, és conegut, va ser amb el traspàs a l'Oriol Junqueras de les seves responsabilitats d'Esquerra Republicana, l'Imma Mayol amb el Ricard Gomà, en Jordi Hereu amb el Jordi Martí. Jo crec que tots ells van ser traspassos, diguéssim, exemplars, i també m'interessarà després de que ens expliquin una mica com és la seva vida a partir de sortir de la política del càrrec públic, quina és també la seva vida una mica del militant polític, que jo deia abans que no deixen de ser mai. En tot cas, per concloure la introducció, que em sembla que el que esteu esperant és que ells us expliquin la seva situació, jo he volgut com a mínim centrar cinc temes que en la meva experiència professional com a periodista he pogut intuir que són les principals dificultats a l'hora de canviar de vida deixant la política. Cinc dependències, en el bon sentit de la paraula. El poder de decisió, jo crec que és un canvi molt important. Tenim aquí tres persones que han tingut uns grans poders de decisió, que han estat al front de l'alcaldia de Barcelona, ni més ni menys, com és Jordi Hereu, com a tinent d'alcalde, doncs, la Imma, també càrrecs polítics de diputada al Parlament, en Joan Puigcercós com a conseller de Governació, també al capdavant d'Esquerra Republicana, com a secretari general, com a president. Són poders de decisió importants que després, una vegada has fet el pas, doncs has d'administrar el fet de que el dia a dia potser no et dona, cadascú a casa seva s'ho sap, però en principi no et dona aquests grans poders de decisió. Els equips i recursos, òbviament, tu treballes en la política amb aquest nivell de càrrecs amb uns equips molt importants i uns recursos molt importants que has de coordinar i has de gestionar i que també a l'hora de la teva vida, diguéssim, del dia a dia, doncs en formen part. El focus mediàtic, amb això m'he trobat molt directament, diguéssim, ho sé, de molt bona font, no? El difícil que per alguns polítics no és el cas suposa apartar-se del focus mediàtic que donen els càrrecs públics. La intensitat del treball, són gent que quan estan en el càrrec tenen una intensitat de treball, encara que alguns diguin el contrari, però els que estem informant, els que estem seguint-los contínuament, ho sabem perfectament. Per tant, és una intensitat de treball brutal que s'ha de readaptar d'alguna manera després en la vida particular. I l'últim, segurament hi ha algun més, però l'últim, que no és menor, el cotxe oficial, baixar-se del cotxe oficial, que això tampoc no és tampoc és menor, però bueno, en tot cas, va per barris, això. He conegut algun conseller, exconseller de la Generalitat, que al deixar de ser conseller doncs tenia problemes importants per a circular sense el cotxe oficial. En tot cas, aquesta és la meva perspectiva. Jo crec que sí que hi ha vida després de la política i tenim tres magnífics exemples. El primer, si em deixeu començar per la meva dreta, el de l'Imma Mayol, que va ser primera tinent d'alcalde de l'Ajuntament de Barcelona, reguitzell de càrrecs, presidenta de la Comissió de Sostenibilitat i Serveis Urbans, presidenta del Grup Municipal d'Iniciativa, per suposat, presidenta de l'Institut Municipal de Parcs i Jardins, etcètera, etcètera. Una militant de l'esquerra, tant a les Illes Balears d'on és original com a Catalunya, doncs històrica, i que durant molts anys va estar desenvolupant tot aquest tipus de càrrecs i que en l'actualitat, si jo no vaig errat i si no ella em corregirà, és directora general de la Fundació Esplai, després d'haver desenvolupat des que va deixar l'Ajuntament diverses activitats professionals. Només dir una cosa, per donar-li ja pas, jo crec que sense la Imma Mayol i el projecte que ella representa, l'actualitat barcelonina no seria la mateixa, diguéssim. O sigui, ara a l'Ajuntament tenim un projecte polític, tenim una alcaldessa
que no té a veure amb iniciativa, però sí que té a veure amb la feina, diguéssim, que anteriorment va plantar la Imma Mayol a l'Ajuntament, a la ciutat de Barcelona. Jo en soc testimoni claríssim, perquè durant molts anys em vaig dedicar a la informació d'aquest tipus i també a com es feia front de el que ara se'n diu, alguns han inventat el nom de la casta, però que en realitat són poders fàctics, i com es desenvolupa una ciutat, fins i tot més enllà dels interessos d'aquests poders fàctics. Òbviament, en una part de la seva activitat política, amb la col·laboració de Jordi Hereu, amb qui van estar al govern, ell com a alcalde, ella com a tinent d'alcalde. La casta és poderosa, eh? Ens vam trobar en alguna situació, fins i tot conjuntament. Aquesta, que és una ciutat molt global, molt bonica i fins i tot molt progressista en moltes coses, i no sé si te'n recordaràs, però a l'hora de dignificar, per exemple, la vida dels animals abandonats, que estan en una gossera absolutament deplorable, bueno, segons on es col·loquen les gosseres, sobretot si són al costat de col·legis d'èlit, sorgeixen molts de problemes. No? Amb això, per exemple, ens hi vam trobar. Bueno, doncs la Imma Mayol hi feia front. Abans de que apareguessin els de l'anticast, la Imma Mayol ja en feia front. No? Per tant, jo crec que hi ha un abans i un després de del seu pas per l'Ajuntament de Barcelona. A Barcelona hi ha un abans i un després a Imma Mayol. Et cedeixo la paraula, Imma. Moltes gràcies. Moltes gràcies. La veritat és que em fa il·lusió estar aquí, entre altres coses perquè quan em van dir que vindria el Joan Puigcercós i el Jordi Hereu, vaig pensar que és una magnífica ocasió per retrobar-los, perquè en política una de les coses que succeeix com en qualsevol altra professió i qualsevol altre moment és que fas amics de diferent ideologia i hi ha persones que d'alguna forma t'acompanyen aquesta relació més enllà estrictament de l'època que treballes. Jo me'n record perfectament que en Joan Puigcercós i jo vam entrar al Parlament el mateix dia, el 92. Ell era més jovenet que jo. Jo era jovenet aleshores també, però ell encara era més jovenet que jo, venia de Ripoll, i vam viure uns anys molt interessants, molt interessants. I amb en Jordi Hereu, que us he de dir, va ser el meu alcalde, i amb qui vam fer equip, i vam fer un bon equip. Sí, jo sempre dic que és molt important treballar, quan fas un govern de coalició, és molt important entendre't i estimar a la persona que ho lidera, perquè no és el mateix això que quan no tens una sintonia personal, encara que hi pugui haver moments de desacord polític, però l'important és que hi hagi bon rotllo, en el millor sentit de la paraula, i que valoris a la persona que ho fa i sàpigues que ho fa amb total entrega i honradesa, i jo amb en Jordi això em passava. Per tant, en aquest sentit, van ser uns anys molt macos. No? Jo he intentat respondre a la pregunta que fèieu de si hi havia vida més enllà de la política. No? Sí, hi ha vida. I sobretot m'agafen aquelles paraules que deia el moderador de que estem parlant de la política exercida des de la professió, perquè l'altre és que no es deixa. O sigui, jo tinc passió política des dels 15-16 anys, que jo recordi, a les Monges del Sagrat Cor, vull dir, en un context, diguem-ne, de presa de consciència del tema de la necessitat de la justícia social, i jo aquesta passió política no l'he deixat de tenir. Altra cosa és que tu et dediquis professionalment en aquesta feina. No. Per tant, clar, hi ha vida més enllà del que és l'exercici de la professió de la política, no? Però, i a més, si em permeteu, jo quan em van proposar el Rafael Ribó que anés a les llistes al Parlament i així, vaig fer una equació una mica, ara direu, com pot ser? Doncs sí, una mica senzilla. Jo en aquell moment tenia una criatura de 5 i una altra de 8, tenia l'activitat professional que em xuclava molt i feia militància política. I vaig pensar, ostres, no està mal, perquè així no hauré de fer tantes coses, concentraré la professió i la política i tindré possibilitats també d'atendre criatures, diguem-ne. O sigui que, d'alguna forma, aquesta mena de trànsit de la política professional a l'altra és un trànsit d'intensitat, però no de passió o d'interès. No? Jo crec que és bo que hi hagi vida després de la política i és bo que n'hi hagi abans de l'exercici de la política professional. Crec que és bo que la gent, abans de tenir una dimensió institucional de la política o professional, hagi tingut experiència professional, siguin els anys que siguin i siguin en les feines que siguin. Això és bo, jo crec que això et curteix, això t'ajuda a crear-te una professió,
t'ajuda a imaginar més fàcil la sortida, des d'un punt de vista professional estic parlant, eh? Després parlarem de les dificultats d'altra mena que es donen quan decideixes deixar la política i no ets ni funcionària ni rica, que aquests problemes apareixen. Però des del punt de vista de l'exercici professional, jo crec que està bé haver tingut uns anys, en el meu cas van ser 12, jo vaig entrar al Parlament en 34, però des dels 22, que vaig acabar els estudis, fins als 34, vaig treballar a vegades amb treballs precaris, perquè aleshores ja no tant com ara ni molt menys, però ja hi havia èpoques de precarietat, però vaig treballar la professió de psicòloga en temes de drogodependències i de promoció de la salut i política social 10 anys. I això jo crec que és bo, que existeixi aquesta formació professional i vida professional abans de la política. Després, jo crec que una altra cosa bona, que és veritat que hem viscut nosaltres tres, és la possibilitat de decidir tu quan deixes la política. És diferent que tu decideixis quan ho deixes que et facin fora, així de clar. Tant si et fa fora el vot de les persones, com si et fa fora el teu partit, ja no dic res, a la gent que li fa fora, altres casos que evidentment no, per mi no me passen pel cap, no? És bo que tu decideixis quan en tens prou. I jo crec que l'exercici de la política, com en general totes les professions, i més en aquests moments, està bé que no durin molts anys. I en el meu cas van durar més anys del que jo hagués imaginat. Jo vaig estar 20 anys de l'exercici professional de la política, 8 anys a l'oposició al Parlament i 12 anys al govern de la ciutat. I hi ha una estadística que a mi m'ha sorprès darrerament, i és que abans, més o menys, el promig de persones en responsabilitats directives, tant en el sector de l'administració com en el sector de l'empresa privada, duraven uns 7 anys, més o menys, era el promig del temps que la gent estava en aquests. Ara, darrerament, són 3 anys. Vol dir que tot s'accelera molt i els canvis acostumen a ser bons perquè t'obliguen a airejar-te mentalment a tu, a no acomodar-te a determinades coses i al mateix temps a la institució a la que estàs tampoc s'acomoden tant a tu. Per tant, jo crec que està bé poder decidir tu quan ho deixes i al mateix temps ser conscient de que les experiències professionals de la política també està bé que durin uns anys. Jo, per exemple, el canvi d'institució em va ser molt útil. Hi havia gent a l'Ajuntament que menyspreava o menys tenia el treball en els parlaments des del govern. I jo sempre vaig dir que a mi em va anar molt bé haver estat a l'oposició a l'hora de governar, no? Perquè la recerca de consensos, per exemple, que jo crec que va ser una de les coses que vaig intentar, que vam intentar com a govern, jo ho canalitzava a través de la meva àrea, però els altres companys i companyes a través de les seves, té bastant a veure amb l'experiència d'haver estat en un Parlament i saber la importància que vol dir arribar a consensos, sabent que tothom ha de perdre plomes quan negocia, no? Per tant, aquesta idea de poder decidir tu quan ho deixes i saber que això té un límit, m'agrada que a Iniciativa hi hagués un límit de mandats, perquè això ajuda, tothom se situa sabent això és un temps, i insisteixo, en el meu cas va durar més del que havia pensat. Llavors, una cosa bona i una cosa dolenta o difícil, no? La cosa millor, i aquí m'agafa una mica les preguntes que feia ell, els comentaris, jo per mi el millor d'haver deixat la política des d'un punt de vista de qualitat de vida i així és estar lluny dels focus mediàtics. O sigui, el més difícil de la política és el foc mediàtic, és ser una persona pública. Això, jo que voleu que us digui, el glamour pot durar 2 dies, però la creu dura molt. O sigui, et fa gràcia que... I això que et fa gràcia que la gent se t'acosti i et digui coses agradables, també te'n diuen de desagradables i no és el mateix. Però el que vull dir és que, ostres, és pesat ser una persona pública. És pesat anar a comprar... clar, si vas vida molt aïllada de l'entorn, però no és el nostre cas, no te n'adones, però si fas una vida quotidiana, és pesat, no? La sensació aquesta de que tens el focus tot el dia, i ja no parlo només de la crítica política, que això, quan és just, t'hi acostumes molt, i encara que us sembli mentida, com a mínim en el meu cas, no m'era molt difícil de digerir. Sí que em va molestar molt la crítica o la mentida. Això sí que sap molt de greu, perquè ho vius com una injustícia. Però en qualsevol cas, el foc mediàtic és pesat. Jo crec que les feines no són tan diferents. Per exemple, la meva feina a la Fundació, després ho comentaré un minut, fins ahir, la meva feina a la Fundació, a nivell de dia a dia no és tan diferent de la que jo feia a l'Ajuntament. Sí que ho és l'abast. Però el tipus de feina, liderar un equip, portar cap uns objectius, intentar lluitar per la defensa, en aquest cas, de la inclusió digital o de l'educació del lleure. A nivell de valors tampoc és tan diferent. Quina era la diferència substantiva?
el foc mediàtic. I després, allò de la intensitat. Jo crec que quan tu ets una persona que te va a la marxa, la intensitat la tens bastant a tot arreu. Vull dir que t'hi dediques i tens. I allò del poder de decisió, no, perquè el poder de decisió va associat a responsabilitat. I, ostres, prendre decisions amb tanta responsabilitat també és una cosa que l'esquena te la vas fent ample, però que pesa, no? I el del cotxe oficial, ja et dic jo, que no és cap problema, entre altres coses perquè a mi que m'agrada molt caminar, jo baixava caminant a l'Ajuntament i feia servir el cotxe oficial quan considerava per fer determinades coses, i per mi va ser una pèrdua anar a treballar al Prat, perquè encara no arribava al metro i vaig haver d'agafar el cotxe per anar a treballar, i és infinitament més agradable anar a treballar caminant des de Gràcia fins a l'Ajuntament, que ho feia jo, que anar per la ronda cada matí, vaig fer ahir mateix. No? Aleshores, això és la part maca per mi, no? La part més bona. Quina és la part difícil quan deixes la política professional? No és fàcil la transició a la vida normal, per dir-ho d'alguna forma. Des d'un punt de vista professional estic parlant. A mi em fa molta gràcia quan la gent parla de les portes giratòries o la gent parla dels privilegis. Si estàs a la dreta, si és l'Esperanza Aguirre, ja vaig veure que no havia tingut cap problema. Si ets una persona que has estat a l'esquerra i no ets ni rica ni funcionària, no és fàcil, ja us ho dic, no és fàcil. A la gent li costa contractar persones que han estat tan compromeses amb un determinat perfil polític. No és fàcil. També us he de dir que qualsevol transició, també la gent que està en una empresa o que està en un sindicat o que està en una professió, quan canvia, diuen que els processos acostumen a durar 2 anys. En el meu cas va ser així. Jo fins al cap de 2 anys no vaig trobar, diguem, un lloc on jo digués realment aquí vull estar. No? I per tant, això no és senzill. I acabo dient 2 coses. Una, avui en dia hi ha una crisi institucional molt important, molt important, i la gent que ens hem dedicat a la política, o com a mínim a mi em fa molt de mal, però estic segura que això és compartit, aquesta assimilació de responsabilitat política amb corrupció, això, ja, això fa més que mal, diguem-ne, això és viscut com una indignitat, o amb aprofitament de les condicions per benefici propi, o, diguem-ne, no associat a servei públic. Això fa molt de mal i això és una cosa que ara està molt intensificada i que crec que cadascú des del seu lloc, començant per la universitat progressista i acabant per tota la gent que esteu aquí, algun dels que conec, cadascú des del seu lloc hem de contribuir a combatre. Però un cert descrèdit hi ha estat sempre. En aquesta, jo crec que no hem superat l'etapa democràtica. Jo tinc una anècdota que jo havia treballat 10 anys en el camp de les drogodependències, com us deia, i havien treballat sobretot en temes de prevenció i així. Bueno, i en aquest context, quan jo opinava de coses amb congressos o amb xerrades o amb allà on fos o fent formació, la gent escoltava i la gent podia estar d'acord o no, però per regla general pensaven que jo d'allò en sabia una mica, diguem-ne. No? Me'n recordo perfectament al començament d'estar al Parlament, vaig anar a una taula rodona al Col·legi d'Advocats i jo no portava ni un any al Parlament. I vaig expressar més o menys les mateixes idees com a diputada d'Iniciativa del Parlament. I recordo perfectament que hi va haver 2 o 3 persones que van aixecar i em va dir: vostè d'això nota que no en té ni idea. I vaig pensar, si d'alguna cosa sé, una mica és d'això, perquè m'hi he dedicat 10 anys. No? Les mateixes paraules dites des del rol de diputada o dites des del rol professional eren les mateixes paraules, perquè estava defensant un model d'intervenció social en el cas de les drogodependències. No? Era diferent. I ara sí, l'última cosa és que sí, he treballat a la Fundació fins ahir, però ara tinc una oportunitat, i com que avui ha sortit en els mitjans vull dir-ho, perquè per mi és un goig, tinc l'oportunitat d'anar a Palma, la ciutat on jo vaig néixer i on vaig viure fins als 20 anys, a ajudar en el govern de la ciutat des d'un rol tècnic. Jo no tornaria a la política, bueno, d'aquest mal no vull dir, però vaja, no tinc cap intenció de tornar a la política a primera línia, però sí que vaig a fer de gerent d'una empresa pública de gestió d'aigües i sanejament i residus, i em fa il·lusió, perquè és des d'un rol tècnic, per tant, sense la servitud, diguem-ne, o la dificultat d'haver de liderar un projecte, tal, des d'un rol tècnic, contribuir a que una empresa pública funcioni, intentarem que sigui així, amb un govern progressista com el que acaba de formar-se a Palma. Per tant, és un dia per mi que té aquest símbol també, i volia compartir. Gràcies.
Gràcies, Imma. Ja tenim un cas en què sí que hi ha vida després de la política, no? Podríem concloure. Donaré pas a la segona intervenció, en aquest cas a la meva esquerra, Joan Puigcercós. Tampoc faré una presentació de càrrecs, però perquè sapiguem una mica quina va ser la seva vida política, per saber després si també hi ha vida després de la política. Bueno, va ser regidor a Ripoll, Esquerra Republicana jo diria que ho ha sigut tot, secretari general de les Joventuts d'Esquerra, de les GERC, secretari general d'Esquerra, president d'Esquerra, va ser en terreny més institucional conseller de Governació en el govern que presidia el president Montilla, diputat al Congrés i diputat al Congrés en alguns entorns conegut com diputat K, no? I diputat al Parlament de Catalunya. Ho dic perquè el seu pas per Madrid també té, segurament és per un altre debat, però també té un interès molt especial que es pot llegir en aquest llibre, diputat K. En tot cas, des del meu punt de vista, el conec fa molts anys, com a la resta de ponents, també a nivell professional hi vaig tenir una relació molt estreta durant la seva vida política. Jo crec que el moment que viu el país i com hem arribat fins aquí no s'entendria sense la feina feta per Joan Puigcercós, pel seu equip, però pel seu lideratge a Esquerra Republicana, en tot allò que va suposar la configuració del tripartit, dels governs tripartits, especialment del segon en què ell hi va participar com a conseller, pel que de normalització del país suposava l'alternança política que calia com per tenir un país normal, democràticament normal, en què les alternances polítiques són possibles, no? Amb tota la tramitació de l'Estatut, etcètera, etcètera, i també en la normalització de quelcom que ara ens sembla doncs, fins i tot hegemònic, en alguns moments ha semblat hegemònic, que és el discurs independentista, la normalització de l'independentisme a través d'una Esquerra Republicana, diguéssim, en creixement forta i que plantejava una independència al servei de les classes populars a la recerca d'una justícia social, jo crec que té molt a veure amb la vida política que va tenir en Joan Puigcercós. Ara es dedica a coses absolutament diferents, jo crec que serà interessant que ho expliqui. Treballa dirigeix projectes de formació en noves tecnologies, també està en consultories d'internacionalització de l'hostaleria, per tant, res a veure amb, bueno, una mica la cuina has estat, eh? Això a la política també has estat a la cuina, però vamos, res a veure amb el que es va dedicar a la política. Joan Puigcercós, quan vulguis. Gràcies, bona tarda. Agrair la invitació perquè aquesta és una conferència amb un títol que, bueno, doncs que incita, no? Perquè dius, tens ganes de després de 2 anys i mig, gairebé ja o 3, de deixar la política professional, perquè hem de matisar, com deia l'Imma, no? Perquè política en fem tots, en diferents àmbits, doncs, i dir professional, perquè després explicaré per què dir professional, podria dir institucional, però en aquest cas explicaré per què. Doncs tenia ganes d'explicar-ho una mica, no? Perquè això és una vivència. Jo recordo una conversa les primeres setmanes després de les darreres eleccions, que ja vaig deixar de ser diputat, ja vaig dir que no volia anar a les llistes, vaig comunicar que no volia anar a llistes, vaig comunicar fins i tot després de les eleccions que van oferir anar al Senat i vaig dir que aparteu de mi aquest calze, que no. Gràcies, molt agraït al meu partit, però que no. Em va fer gràcia parlar amb un altre exdiputat, el Joan Boada, que em va dir, diu, a tu no et passa que el telèfon no sona? Sí, i vaig riure perquè a mi em va passar una altra cosa més curiosa. Jo perdia el telèfon. Com que no el trucava ningú, doncs no sabia on era. I els caps de setmana, el diumenge recordo, quan tornava a baixar a Barcelona, em passava una hora ben bona molts dies buscant el telèfon, perquè en aquell cap de setmana, sortosament per mi, i la meva salut mental i de la meva família, no havia telefonat ningú. Això és un canvi, és potser la metàfora del realisme, del que et passa, no? És un canvi de vida que hi ha gent que li costa més i gent que li costa menys. Jo confesso que a mi no em va costar gens, però que realment és un canvi, no? Perquè estàs acostumat a un estrès diari, a un ritme frenètic, com ha dit l'Imma, a prendre decisions i a assumir responsabilitats i en algun moment mires cap amunt i no hi ha ningú més. És a dir, dius, aquell acudit que tots coneixeu, no hi ha algú més, no? De l'Eugeni, no hi ha ningú, I per tant l'has de prendre tu la decisió. I tot això va carregant i quan abandones la vida política a màxim nivell, a màxima intensitat, tot això es pot convertir doncs, per alguns un desassossec o per d'altres, en el meu cas, es converteix com el que podríem qualificar un mini estat del benestar, perquè realment estàs en una altra dimensió.
Però deixeu-me que recapituli, explicava l'anècdota, no? Clar, el títol, entenc que el títol dels companys de l'OPEC l'han fet allò escuet perquè s'entengui provocador, evidentment, però la pregunta que ens hem de fer és dir, després de la vida de política institucional a alt nivell, hi ha vida, entre cometes, normal, no? I jo que em faig una mica una pregunta, quan estava preparant això aquest matí, què implica el concepte vida política, si és que podem parlar amb això, no? Aquest alt nivell, no? I el que implica és una desconnexió significativa del món real. Això et passa, eh? Fas un esforç perquè no, però t'acaba dominant l'agenda, eh? Quan entres ja en aquesta voràgine, aquesta mena de dinàmica histèrica, t'acaba dominant l'agenda. Jo recordo quan estava de Consell de Governació que m'havia de barallar per poder-me quedar al despatx del Departament de Governació i fer taula, una cosa tan elemental, no? M'havia de barallar perquè l'agenda et dominava, no? Has de ser Sant Jaume de Frontanyà, que has d'inaugurar no sé què, després el barri de les Corts, i després, escolta, però és que no es governa a base d'anar visitant i anar voltant com el 29, no? Aquest és un problema que allà et domina l'agenda, però tens una desconnexió amb el teu entorn laboral, com deia l'Imma, si has treballat abans, si no, que és una altra tipologia que després explicaré, doncs aquest cas és diferent, i la teva vida comença a ser endogàmica, és a dir, la teva vida és el teu govern, el teu equip de govern, els teus col·laboradors, la gent del teu partit, sí que parles amb gent de fora, eh? I parles, però parles amb gent, alerta, que moltes vegades no és representativa, i el que diré ara pot ser provocador. Una de les coses que he reflexionat després d'aquests anys, és a dir, parlar amb la direcció d'una patronal, amb la direcció d'un sindicat, amb la direcció d'una entitat, sí, són molt importants, però això no és la majoria, a vegades. De vegades tenies la sensació que feies la política a base d'haver-te reunit amb aquesta gent, i que era important, i són gent representativa, però no és, formen part del teu ecosistema. I amb això no estic dient que això sigui la casta, que ningú m'entengui malament, però forma part d'un ecosistema que s'acaba parlant el mateix llenguatge, hi ha uns mateixos codis, i per tant t'acabes aïllant. Aquest és un problema que hi és. Això és el principal problema, diguéssim, del que és la vida. Tens una desconnexió social evident. Després, tothom està així, no? Evidentment, un regidor de municipis mitjans o un alcalde o una alcaldessa de municipis mitjans no està en aquest nivell. Els polítics que fan política de base no estan en aquest nivell, comparteixen en la seva vida professional. Però quan algú diu, no, és que jo vull estar diputat o vull estar al govern o vull estar en un equip de govern municipal molt important i diu, però jo vull compartir amb la meva vida anterior, faré una conciliació, és gairebé impossible. La dinàmica se t'endú i acabes desconnectant. I, evidentment, quan has desconnectat, entres una dinàmica que es va fent gran, no? I després costa, a vegades a molta gent, costa retornar al que podríem anomenar la vida civil. Anomenem-ho així perquè ens entenguem, és un codi que utilitzem. I per què hi ha gent que costa tant? Una altra reflexió, no? Jo vaig estar 20 anys de diputat, entre Madrid i Barcelona, i pel periple pel govern. 20 anys són 20 anys, anteriorment ja havia estat regidor del meu poble, però evidentment això era en aquest rang que us deia abans, que és més compartit i més de conciliació, perquè no és dedicació exclusiva ni molt menys, però 20 anys de dedicació exclusiva són anys. I vas entrant en aquesta vena d'embut que et vas desconnectant. I després el que et trobes és que és normal que passi això. Jo penso per què no passa això. Es poden limitar mandats, com deia l'Imma, és una solució. Però a vegades la limitació de mandats també té la seva pla B, que acabes limitant el mandat en un àmbit però acabes apareguent en un altre àmbit polític. No deixes d'estar en política institucional. I jo el que he vist és que hi ha gent que els costa més i gent que els costa menys deixar-ho. Hi ha gent que els costa més perquè diu, home, perquè hem convertit el que podríem dir de la vocació a la professió. I aquest és el problema, quan converteixes de la vocació a la professió. Però és que és gairebé inevitable, pel que us deia, per la dedicació exclusiva que ja has de donar. Si afegeixes la dedicació exclusiva i afegeixes aquesta mena d'aïllament que acabes entrant, doncs és molt difícil desconnectar-se i és molt difícil deixar-ho. Després també hi ha gent que li costa deixar-ho perquè no és un problema laboral ni és un problema professional, sinó que senzillament que la política li permet accedir a àmbits que segurament en la seva vida no hagués accedit mai. Aquest cas també hi és, l'hem viscut, no? La part més nocturna del cas. Però també hi ha gent perquè, com diu l'Imma, hi ha moltes maneres. Ho pots deixar tu, que és més, pots planificar, va ser el meu cas, vaig decidir que ho deixava i vaig poder planificar, o no, et pots trobar que un dia a l'altre sense esperar-t'ho, o sí que ho pots esperar, però és una combinació aleatòria que no és previsible, et trobes que has de reprendre el teu camí. I aleshores també en aquest país, per una situació dels partits polítics, hem tingut un model que dins del que s'anomenen el model de l'estructura de partits, el sistema de partits, hem tingut gent que ha fet carrera dins els partits. Jo no me n'amago, jo en soc un, jo vinc de les joventuts del partit,
Vaig anar creixent en el si de la joventut i vaig acabar sent diputat amb 24 anys i vaig acabar sent doncs, un diputat i conseller de Governació. I aquest és un cas que té una dificultat d'inserció, perquè tu has viscut sempre dins del partit. És la típica via doncs, des de les joventuts, des d'una sectorial del partit, des d'una àrea territorial del partit, que t'has convertit en una persona que ha mantingut i ha treballat pel partit, que això sovint ha estat molt mal vist, però és que és necessari gent que s'encarregui i faci aquesta feina, jo tot el meu reconeixement, i que han acabat esdevinguent doncs, càrrecs públics. Aquesta gent té una certa dificultat. I com deia l'Imma, diu, no sóc ni rica ni funcionària, deia ella, no? Però això també és un mite, i explicaré, perquè jo he vist funcionaris i gent que deia jo no necessito la política per viure, però a fe de Déu que costava treure's del càrrec. Ni amb aigua calenta marxaven. Jo no necessito la política per viure, jo demano un retorn al meu lloc de l'administració, però no marxaven ni, o no marxen, en present indicatiu. Però el que us vinc a dir és que hi ha tota una sèrie de condicionants que fan difícil el retorn. I el retorn doncs, té molt a veure amb aquest sistema de partits que s'ha creat. Crec que nosaltres, els que estem en aquesta taula, hem viscut un canvi, no érem conscients, que nosaltres som, potser els polítics ens vam trobar en el canvi profund que s'ha creat a l'aparèixer internet, a aparèixer el món digital, en la política. Perquè, com deia l'Imma, diu, la privacitat es dinamita, bueno, doncs, hi havia un abans i un després, és a dir, abans quan no existia internet, no existien els mòbils, no estàvem amb la política 1.0, per dir-ho d'alguna manera, tot era molt més senzill, tot tenia un altre ritme. A partir de l'irrupció del 2.0 es trenca tot l'esquema i estem en una altra dinàmica. Desapareix, es volatilitza la intimitat, a partir d'aquell moment tot és instantani, ja no és una qüestió d'esperar el diari de l'endemà, és tot instantani, i a partir d'aquí la política agafa un altre ritme, doncs, molt més delicat, molt més pervers, amb virtuts també i moltes més avantatges, perquè permet molt més informació, però com tota aquesta vida té l'aspecte negatiu i l'aspecte positiu. I després, per què costa, com us deia, deixar la política? Doncs, primer perquè la inserció laboral doncs, és difícil fins i tot per aquells que tenen la plaça reservada, perquè és deixar un món per tornar a treballar en un altre àmbit. Segon, perquè també determinats partits tenen àmbits prohibits. És a dir, jo aquí, les portes giratòries, sabeu que és recurrent i se'n parla, no? A mi, jo puc arribar a entendre que una persona que per la seva tasca política, que sigui un expert en un àmbit, sigui reclutat per una administració o un organisme internacional. Jo d'això, o d'un òrgan regulador. Jo no, en si, no tinc per què estar-hi en contra. Però a vegades hi ha casos i casos, com tot, no? I a vegades tens la sensació d'aquella gent que el que s'està fent és pagar a favors i decisions que s'han pres anteriorment. I a partir d'aquí, com tot, he fet la llei, he fet la trampa. Però també és veritat que hi ha gent de partits que no poden aspirar mai ni aspiraran mai a aquests àmbits. És més, jo ho confesso aquí, jo amb alguna persona que em havia ofert feina li vaig dir que no perquè el perjudicaria. Jo era conscient que anàvem a treballar amb ell i el perjudicava, perquè el meu cognom el perjudicava. I això és un fet molt típic de l'àmbit de l'esquerra. És a dir, quan aquell empresari em va dir, escolta, vine a treballar amb mi, jo si vinc amb tu et prejudico. Perquè tu estàs treballant amb algunes administracions i a partir d'aquí tindrem un problema, perquè algú podrà veure el meu cognom i dirà, és que mira qui treballa allà. És a dir, que et faig un favor, tu me'l fas a mi, estic molt agraït, però jo et confesso que no et vull perjudicar. Bé, això és una constant que també s'ha de posar damunt de la taula. I després, el que jo crec també és que hem de ser capaços de què s'ha de fer, no? I com deia l'Imma, la previsió és fonamental. Si tens previsió, la cosa es fa diferent. En el meu cas, jo vaig ser previsor, vaig dir que el 2010 ja vaig dir que no em volia tornar a presentar, el 2012 es van convocar eleccions, vaig tenir aquells 2 anys que ja vaig estar treballant i vaig fer coses que era conscient, perquè fixeu-vos que quan entres en aquesta dinàmica vas deixant coses, no? Jo vaig deixar coses, vaig deixar la formació, una part de la meva formació, vaig tenir clar cap a on havia de dirigir-me, em vaig dedicar a formar-me en base de comptabilitat, en l'àmbit financer, em vaig formar en idiomes perquè jo anava molt just d'anglès, em vaig posar el dia en anglès, vaig fer un intensiu terrible aquells anys, pagat de la meva butxaca, tot sigui dit, i em vaig també formar en àmbits digitals, perquè era conscient que estaves acostumat a que t'ho fessin tot. Escolta, com funciona l'Excel, no? Preguntes d'aquestes doncs, poden semblar molt, molt planeres, però són reals. I vaig fer aquest esforç i després hi ha una cosa molt important, que jo, que almenys és la meva experiència, no jutjo les altres persones. És a dir, has de tenir una percepció molt clara de que has de baixar 3 graons. És a dir, és el que deia l'Imma abans. No? És a dir, nosaltres anàvem en cotxe oficial, sí, ara que és tan terrible anar en cotxe oficial, doncs jo crec que el cotxe oficial a vegades va molt bé i a vegades no, perquè et fa guanyar temps i et fa arribar a tot arreu, i a vegades no cal. Però el que sí que has de ser conscient és que tu comences una nova vida i has de baixar 3 graons, o 4, i si cal, 5.
I això hi ha gent que els hi costa molt, perquè estan acostumats a que, home, jo com a mínim quan deixi d'aquí, si he estat conseller o he estat, no sé, com a mínim, director general d'una empresa. El món no va així. També he de dir que el món privat té unes regles més senzilles, més entenedores i tot és més fàcil. Perquè tu treus a una estructura vertical, a una empresa privada, saps qui mana, les relacions són clares. Si tu tens la teva empresa, que també és el meu cas, doncs bé, ets tu, depens de tu i no depens de ningú més. Però si resulta que en política no funciona així, és a dir, com us deia abans, hi ha moments que mires cap a dalt i no hi ha ningú, i la decisió és dependre de tu. L'empresa privada, quan tu estàs treballant per altri, doncs mires amunt i hi ha algú que respon. Això és un avantatge, un descans i un confort mental molt important en aquesta vida. I si ets tu que manes, bueno, te la jugues tu i no depens d'altri. No estàs pendent de votacions, no estàs pendent d'una premsa, legítimament, però que estàs tot el dia amb l'all del cor a veure què sortirà i què no sortirà, vius d'una altra manera. I el sector privat, que té aquesta dificultat, té un avantatge. Vius a un altre ritme. Jo, a mi, un empresari, quan jo al principi em deia, ja està, deia jo, diu, sí, ja està, el sector privat, em deia, és més fàcil que la política. I té una part de més de facilitat. Jo també confesso que els primers dies de treballar en el sector privat, em vaig reunir un dels directors del grup i li vaig dir, tinc la sensació que no treballo. Home, què vols dir? No treballo, no... Diu, bueno, diu, és que el teu problema és que la gent normal fa 8 hores, Diu, el teu problema, diu, és que tu estaves acostumat a un alt voltatge, que t'acabaves a les 12 de la nit, als caps de setmana, i això s'ha acabat. La gent normal fa 8 hores, podria alguna més, però és això, Dic, bueno, fes-t'hi costumes, li trobes gust, Confesso que la sensació d'arribar divendres i saber que no saps què faràs l'endemà, és una sensació propera a la felicitat. I vaig acabant, no? Aleshores, el que jo us volia dir era que sí que hi ha vida, i és vida, jo diria, correcta. Com diu l'Imma, s'agraeix molt el pas a la privacitat. Jo m'ho he fet mirar per especialistes i diuen que perquè et deixin de conèixer pel carrer has de passar 2 anys sense sortir per la tele. Això vol dir que hi haurà gent que està més polititzada i que segueix la política del dia a dia, et seguirà reconeixent. Jo estic en aquesta fase i s'agraeix bastant. I només una reflexió final. A mi no m'ha costat el pas a la vida civil, per una raó, perquè home, hi ha coses que em sembla que cap d'aquesta taula ja no hi ha la línia que no han trepitjat mai. No? És a dir, jo poso un exemple, jo recordo un cop quan estava de conseller o president d'Esquerra, anava a un restaurant i dic, escolti, hi havia una cua llarga i dic, escolti, passi. I dic, no, home, perquè, precisament perquè estic en política menys que mai, no? I dic, escolti, em fico la cua com tothom. Si tu tens aquesta actitud abans, després no costa. El problema és quan tu, pel fet de simplement tens un privilegi, te n'aprofites, després, quan deixes de ser un càrrec públic o d'allò, aquesta aquí ja tens una dificultat real per retrobar la vida civil, per dir-ho d'alguna manera. Però jo crec que sí que hi ha vida, és una vida doncs, de dificultat per molta gent a l'hora de fer el pas, però entenc que és una vida necessària, perquè és difícil sortir, però s'ha de sortir. I millor sortir pel teu compte, com deia l'Imma, que no pas que t'hi haguis de trobar un dia per l'altre. Gràcies. Tanquem el torn d'intervencions i després obrirem el de preguntes, les que vulgueu, amb Jordi Reu. Jo amb Jordi, quan ens hem saludat a l'entrada, li he dit, no? Jo li dic l'alcalde, per mi és el meu alcalde, perquè ell va agafar el testimoni de l'alcaldia en primera instància, després la va revalidar les urnes, però en primera instància el 29 d'agost del 2006, quan en Joan Clos va ser nomenat ministre, i tot i que un apunt personal que no hauria de ser perquè jo no soc protagonista de la taula, però l'11 de setembre d'aquell mateix any a mi em van nomenar director del Punt, el que ara és el Punt Avui, en aquell moment era l'edició de Barcelona al Punt, i per tant la meva trajectòria al capdavant del diari va anar molt, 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 diguéssim, en paral·lel a la de Jordi Reu, i com que focalitzàvem força en el que és Barcelona i el que era la gestió de Barcelona, doncs vam treballar conjuntament, a vegades millor, a vegades pitjor, a vegades amb consens i a vegades sense, amb dissensions, però òbviament cadascú fent la seva feina. En tot cas, la relació era boníssima. Jordi Reu, a banda dels seus càrrecs com a dirigent al PSC, doncs a nivell municipal ho va ser-ho tot. A Barcelona va entrar com a gerent del districte de les Corts a l'Ajuntament de Barcelona el 97, però després va ocupar diverses regidories, la de Sant Andreu, la de Seguretat i Mobilitat, etc, fins a arribar a l'alcaldia doncs, en aquest 2006 que comentava.
a més, jo crec que és de... dels alcaldes n'hem tingut de boníssims, de molt importants, i sense desmereixer, però és dels alcaldes que ha demostrat que després de l'alcaldia de Barcelona també hi ha vida. Ara ens ho explicarà. Circumstancialment, la resta d'alcaldes de la ciutat van deixar el càrrec i van ocupar altres càrrecs polítics. En el cas de Joan Clos ja ho he dit, del Ministeri, però també en el cas de Narcís Serra, l'estimat Pasqual Maragall, òbviament després va ser el president Maragall, ell no, ell s'ha dedicat a la seva vida privada, ha recuperat la seva dedicació professional, bàsicament centrada en temes de consultoria, en el que és temes de desenvolupament urbà, estratègics de desenvolupament de ciutat, etc, etc. En tot cas, Jordi Hereu, hi ha vida després de la política? Home, és evident que sí. Jo crec que aquesta taula tampoc es serveixi aquesta taula per llançar el missatge de estem tan contents de ja no estar que un podria dir, escolta, això no estimula gaire a l'entrada en la política. Jo voldria llançar un missatge, animo a tothom a interessar-se per la política, perquè crec que és una de les activitats més meravelloses que hi ha en el món. I inclús animo a gent a que donguin el pas cap a vegades viure una etapa institucional, professionalitzada de la política. Crec que és important que posem en valor la política en un moment on certament hi ha tants elements que o en si mateix es desprestigien o hi ha molt interès en desprestigiar-la. Jo sempre fugiré, ja no estic en el gremi, diguem-ne, però sempre fugiré d'intentar deteriorar la imatge de la política, perquè com pitjor hi hagi la percepció social de la política, més gent atraurà que potser no es plantejaran mai la pregunta si hi ha després vida després de la política. Per tant, en aquest sentit, jo vull agrair moltíssim a la Universitat Progressista i el fer aquesta taula, que entenc que és una taula, he vist el programa dels cursos d'aquest any, hi ha sessions d'aquelles on, escolta, on decidireu o debatreu sobre el futur del país, diguem-ne. I per tant, entenc que aquesta és una sessió que jo crec que té bastant interès, molt més enllà de les anècdotes de tres persones que jo també comparteixo, l'apreci cap a ells, i el que és veritat, compartint determinats valors, a més hem compartit una determinada trajectòria vital. I per tant, en aquest sentit, per mi és un plaer retrobar-me amb el Joan i amb la Imma, i per tant, us vull agrair molt aquesta amable invitació. Escolta, aquí hi ha una aproximació més personal de la que un en pot treure més o menys interès i després, en tot cas, sí que crec que hi ha reflexions que per part de l'AUPEC en tot cas poden formar part de la reflexió sobre com fem més i millor política, no? I en aquest sentit, a mi em sembla que hi ha reflexions col·lectives que sempre seran importants. Partint del convenciment, la política és una de les activitats més nobles i més fantàstiques que un pot viure. I necessitem que gent que han tingut vida abans, durant i després de la política es sentin atrets per la política. I per això a mi em sembla, anant a temes més personals. Escolta, si algú creu que és un estat civil, allò, és una condició de que un és alcalde o regidor perquè, diguem-ne, perquè estava determinat a ser-ho, és una condició intrínseca, personal, i per tant el poder a l'institució creu que algú és seva, doncs aleshores entenc que tot el que vingui després es porta malament. Es porta malament si algú creu que el dret al cotxe oficial, que jo el puc defensar en termes... Hi ha coses que en 3 anys han canviat molt, però jo defenso que per via pragmàtica, diguem-ne, la nova alcaldessa de Barcelona agafarà un cotxe oficial. I a més, segur que l'agafarà per pragmatisme, perquè després del seminari de l'AUPEC hi ha l'assemblea de nou barris de no sé què i després hi ha el sopar, no sé, per tant, per temes pragmàtics, no simbòlics, diguem-ne. Però jo he de dir, en tot cas, xequejo una mica el que has dit, cotxe oficial, jo el dia que ho vaig deixar, jo havia anat amb escortes durant molts anys.
He de dir que vam establir, a més a més, una gran relació, perquè havíem viscut moltes coses, diguem-ne. Els hi vaig dir, demà no us vull veure, diguem-ne, sabeu? Amb tot el carinyo. I volia dir, ni cotxe ni res. Per tant, home, no ho mitifiquem, no costa. Si algú li costa, doncs aleshores és un tema d'un problema personal. Però, en tot cas, no costa. A mi no em va costar. El tema del poder de decisió ve el mateix. Escolta, el poder és inherent al càrrec, no a la persona. I, per tant, en aquest sentit, jo voldria desmitificar. Les coses són més normals. Tens un poder perquè te l'otorga el ciutadà i el ciutadà que te'l dona després te'l treu. I per això jo he de dir que hi ha una experiència per mi molt grata, escolteu, fer una transferència de govern, d'un govern a una nova força política, per dir-ho bé, fas tot el possible per evitar-ho democràticament. Però un cop has perdut unes eleccions, jo vaig tenir com dos fases. Una és traspassar una institució que no era nostra al qui legítimament havia guanyat unes eleccions. I per tant, això ja va ser tot una gran experiència, he de dir, i que jo crec que és també el mateix. El govern no és teu, la institució no és teva, per tant, el traspàs de tot és un procés democràticament molt enriquidor, ho he de dir. Jo, de la transició que es va fer en aquesta ciutat, després d'un govern de 32 anys, jo n'estic molt orgullós. Però no personalment ni del meu color polític, sinó per la institució i per la ciutat. Crec que les transicions són també ja un bon exercici. Però després deixar la institució, escolta, doncs, evidentment ja deixes de tenir el poder de decisió, és que no és teu, és per en tant que representes. Puc dir algunes obvietats, però és que és així. En tot cas, us dic que l'experiència personal és així. Deixes de tenir poder de decisió col·lectiva, és evident, però això és el que toca. Llavors, en tot cas, jo afirmo, no genera mono si tens clar en l'exercici durant la política representativa. Escolta, els equips i recursos, home, hi ha canvis. Jo era quasi analfabet digital mentre vaig exercir, per allò que hi ha molta gent que et fa coses. No era allò de posar quasi l'iPad en el forn, però quasi, diguem-ne. I per tant, bueno, el mòbil tots sabien, diguem-ne, podia veure notícies màxim, diguem-ne, però no, diguem-ne, jo en els recursos i en tot això, és veritat que passaves de que quasi no els utilitzaves perquè tenia gent que ho utilitzaven, a la meva condició actual. Jo sóc autònom, Jo sóc autònom. I una de les meves, el 2012, diguem-ne, jo vaig fer la meva declaració d'independència, que era fer-me autònom, en termes seguretat social, epígraf. Vaig entrar en l'apassionant món de les declaracions trimestrals d'IVA, tot aquest món, i amb una cosa que jo mai havia viscut, i és que cotitzes tu. És a dir, no hi ha ningú que cotitzi per tu, cosa que en la meva història laboral és una novetat. Bé, doncs això porta a que, home, el mòbil, que era aquell trasto que et molestava, passa a ser un gran instrument de treball. L'iPad ja no el fots al forn perquè realment és la teva oficina. I per tant, he de dir que equips i recursos, mira, en això jo n'he après bastant. Segueixo sent bastant tarugo des del punt de vista d'això, però, diguem-ne, la condició d'autònom fa que l'oficina la portes aquí. I per tant, jo en aquest sentit he de dir, jo tampoc, la transició no problemàtica. Ara, és veritat, t'obliga a aprendre, Aprendre i a reinventar-te, diguem-ne. Perquè quan jo vaig entrar en la política, escolta, ni els iPads, vull dir, això no hi era. Focus mediàtic. Home, ja hi ha qui intenta que no ens en oblidem, diguem-ne. Però la veritat és que, per dir, és el mateix. O sigui, home, jo mono de focus mediàtic no en tinc. Entenia que era... No el cost, sinó va inherent. Quan et dediques a la política, que implica debat públic, és normal que llavors, vull dir, els mitjans de comunicació, el focus mediàtic, és inherent a la vida democràtica. I per tant, en aquest sentit, per dir-ho manera, jo he de dir, home, mono no, nostàlgia tampoc, però, normalitat. Quan fas l'opció radical d'una cosa, és que jo me'n vaig anar a la vida privada, com hem fet els tres que estem en aquesta taula, perquè després parlaré de certs ex, diguem-ne, que és tot una cosa. Dius, hòstia, deixo la política, i dius, ostres, ara el veuré més que mai, diguem-ne.
No, no, ho dic perquè... Bueno, per tant, escolta, focus mediàtic, jo cap mono des del punt de vista de l'absència. No, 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 no. Entenc que era necessari. I aquí té una gran vocació. No és el meu cas, diguem-ne. Ara, era una funció indispensable. Vull dir, anar a la política i que t'agobien els mitjans és contradictori en els seus termes. Llavors, intensitat de treball és diferent. Aquí sí que hi ha una gran sensació que jo crec que és compartit per tothom. L'enorme sensació, soc autònom, de llibertat. O sigui, l'agenda me la faig jo. Me la faig jo, la projecto jo, i per tant, durant molts anys és cert que, per dir-ho manera, fins la meva dona s'havia de barallar amb la meva secretària, sort que s'estimaven molt, per ubicar algun temps personal enmig d'una agenda. No us diré, l'agenda d'un alcalde de Barcelona, déu-n'hi-do, perquè, sabeu, o sigui, acabes de rebre el president d'una república, perquè abans ha anat a veure el president de la Generalitat, ho dic que comparteix l'agenda de institucions de govern de país, i al cap de mitja hora estàs amb un aplec de sardanes a no sé quin barri, és a dir, comú amb qualsevol regidor i alcalde de qualsevol poble i ciutat de Catalunya. És la suma de dues coses. President del Vietnam, hola, bon dia, i al cap d'un rato a Horta fent no sé què. Llavors, per tant, la sensació de llibertat, això sí que he de dir en termes personals. O sigui, darrere d'un regidor, escolta, d'un diputat que treballi, i darrere d'un alcalde hi ha una vida personal molt, molt, molt absorbida, això és així. En tot cas, jo puc parlar per Barcelona, però m'ho han dit de qualsevol poble i ciutat de Catalunya. O sigui, absorbeix tota la vida personal. I per tant, bueno, per tant, intensitat de treball sí, però sensació de llibertat nova també. Mireu, segurament en aquest país haurem, perquè estem fent el debat permanent i necessari de com revitalitzem la democràcia. Evidentment hi ha elements legislatius i elements culturals sobre la vitalitat de la democràcia. No? Mireu, jo vaig a països, ara us dic com temes, Jo estic en contra d'un sol mandat no reelegible. Perquè estic veient tants alcaldes que amb un sol mandat no reelegible foten uns xurros de projecte de ciutat. És a dir, això va en contra de poder projectar un projecte de ciutat. Us ho dic ara per un límit, Seria com que venen de... I a més no eviten per res la corrupció, també ho he de dir, saps? O sigui, ho dic per la reflexió legislativa. Sí que crec, segurament, ho dic per posar sobre la taula, que una certa idea de limitació, ja us ho dic, no la mínima, mínima no reelegible, no, però segurament la idea aquella d'uns certs mandats i prou, segurament això té l'avantatge de poder projectar un projecte de país, de ciutat, amb el seu temps, que també demana un cert temps, i segurament faria que aquesta pregunta i després de la política què, potser ens ho evitaríem per un tema, perquè és una pregunta que ja quan entres en la política l'has de començar a tenir una mica resposta. Bueno, i això us ho dic perquè jo crec que les organitzacions de representació política, les institucions, hem d'anar madurant aquest debat sobre el durant la política i l'abans de la política, perquè el després de la política sigui, jo sincerament crec que empeltat d'una certa normalitat. Jo crec que aquí hem vingut a desmitificar una mica. Jo crec que la política s'ha de, certament, anar obrint. Jo crec que s'ha d'obrir i s'ha de poder explicar més clarament tot el que passa durant la política, i a la vegada jo crec que hem de defensar això, que també té temes, la política té temes que són... O sigui, l'absorció de l'agenda és veritat. El que coneixes a molts representants, que potser no acaben de ser l'última realitat, també és cert. O sigui que té alguns... La política, l'exercici de la política té algunes servituds i té enormes coses que són fascinants, diguem-ne. O sigui, és fascinant perquè, per exemple, la capacitat de conèixer a tanta gent del país. Això és una meravella. Mireu, jo en tot cas he de dir, primer, evitar donar la pallissa és un tema important. De dir, jo ara me'n vaig a la política però em tindràs de tertulià, home, a mi em van dir, vols ser tertulià? I dic, no, no, no,
No, a mi no em trobareu de tertulià, no. Eh? Ni tampoc allò, ostres, saps? No sé, és que no, com comprendreu, no, però vull dir, allò, és que ara faré una fundació i cada dia us parlaré dels valors, etc. No, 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 no. O sigui, ciutadà, jo vaig dir ciutadà hereu, ciutadà de Barcelona, val? A mi em van dir d'entrar a la tardor aquella del 2012 en el Parlament, vaig dir, home, jo parlamentari no, perquè jo vinc del món de la gestió i a mi el que em fascina són les ciutats. Jo vaig entrar en política per les ciutats i quan s'acabava la ciutat, per mi es va acabar la política representativa. He continuat amb ciutat, que ara faig consultoria de ciutat en el món, que és la cosa que realment em permet seguir treballant sobre allò que em fascina, que són les ciutats. Ja no des d'una política representativa, ara és bueno, una empresa, una activitat professional. Llavors, un altre tema, evitar donar la pallissa a un tema important, que no vol dir deixar de pronunciar, jo em pronunciaré sobre política sempre que calgui. I a més, tothom sap el que sóc, perquè jo no he renunciat, diguem, jo sóc del PSC. I quan venen campanyes, com a ciutadà, em mullo. I em mullaré sempre, diguem-ne. I ara, això sí, cada dia no em sentireu, diguem-ne. No, no, cada dia no em sentireu. I vaig anar als mitjans si vull. I quan vull. Llavors, l'altre és... no ressentiment. Jo, hi ha una tipologia que és que com que no ho somatitzen bé, te'n vas de la política, el polític ressentit és una categoria, hòstia que ho veus a la cara, hòstia que et fa mala cara tu, fot mala cara tu, és que no ho porta bé, no ho porta bé, no ho porta bé. No, no, jo vaig intentar, i t'asseguro que és molt, no ressentiment, profund agraïment. Jo he estat alcalde de Barcelona, us asseguro que és de les coses més meravelloses que hi ha. Ho he estat gràcies al col·lectiu del meu partit, en primera instància, i després gràcies als ciutadans de Barcelona, els que els he d'agrair profundament haver estat regidor i després alcalde. I després et treuen, i no passa res, saps? És a dir, tal com entres, surts. Per tant, no ressentiment, agraïment, profund agraïment, cap a la política, cap a la bona política. No és el debat d'aquí, però jo estic a favor de la política, i estic en contra dels populismes que es volen carregar l'activitat de la política abans, durant i després de la política. Val? I que van a perseguir després què fas o deixes de fer. Per tant, i un altre tema molt important, no nostàlgia. Per mi, els 14 anys a l'Ajuntament és un període de la meva vida fantàstic. Però és un període més. L'altre dia vaig complir 50 anys i vaig fer una festa. Alguns d'aquests hi eren. I, escolta, hi havia tota la gent de la meva vida. I, per tant, hi havia de moltes etapes. Hi havia una etapa, que és la política. Però hi havia moltes etapes. Moltes etapes. Perquè jo abans havia treballat en el Port de Barcelona amb empreses de logística. I allà vaig fer grans amics. Hi havia gent, la gent de la universitat, hi havia la gent de l'escola. I després hi havia la gent que he fet els nous amics dels últims 3 anys, que són més recents però tan profuns com els altres. I per tant, escolta, no nostàlgia només es substitueix en la il·lusió del futur. A la Imma ja no estarà pensant que ella va ser una gran regidora de sostenibilitat de l'Ajuntament, perquè estarà treballant en una cosa que li fa il·lusió. I el Joan està fotent gastronomia per tot el món. És una nova il·lusió. I per tant això fa que no nostàlgia, sinó il·lusió de futur. És veritat que si no et generes il·lusió de futur, hòstia, llavors imagina't. Hòstia, quan jo això, et passaries la vida, imagina't a Barcelona. Hòstia, això, quan nosaltres hi érem. Saps? O sigui, sabeu? O sigui, aquesta cosa de, bueno, és que qualsevol temps passat va ser millor. No hi entro. Però... no, no nostàlgia, projecte d'il·lusió, projecte personal. Llavors, en el meu cas, escolta, jo em vaig fer autònom. Un headhunter em va dir, escolta, PSC 2012, et conec i sé com ets, el mercat, i això també ho dic, la societat a Espanya valora molt menys l'experiència pública del que en altres tradicions culturals, etc., es valora. Val?
aquí jo crec que hi ha coses del mercat que és, ah, bueno, sí, però sí, bueno, lo típic. Llavors, estem tan alertats de això, portes giratòries, tràfic d'influències, etc, que aleshores a vegades també ens passem de lo contrari. I aleshores és quan llavors anem en contra de l'exercici lliure d'un ciutadà lliure que ha tingut responsabilitats però que ara té el repte de generar això. És veritat, jo tampoc sóc funcionari, he de dir, tampoc sóc ric, i per tant, diguem-ne, pues, escolta, una cosa que notes, jo havia estat assalariat, diguem-ne, alié, no? Vull dir, amb una organització empresarial, després membre d'una institució, home, ser autònom sí que té alguna novetat, i és que, hosti, quins són els reptes de ventes d'aquest mes? Això sí que això ho he notat, diguem-ne, eh? No, vitalment, home, perquè jo quan era alcalde em preocupaven moltes coses, però no en tenia ni idea, jo, ni el que cobrava, ni quan entrava, ni, no. Ara sí, ara estàs més atent. No, home, estàs més atent perquè depens de tu només, vitalment. Vale? Llavors, per tant, escolteu, inserció laboral difícil. Bueno, jo me la vaig fer. La meva declaració d'independència va ser declarar-me autònom. Crec que el durant marca molt el després, i crec que aquí hi ha tres persones, ho vam portar amb normalitat i, per tant, el després és normal. És més normal si abans, això sí que jo faria un consell, de tipus cultural, això no es pot normativitzar. Home, val la pena treballar amb altres coses abans d'entrar. No, jo crec que no està malament. Crec que no està malament, doncs mira, haver estat autònom o assalariat abans d'entrar, jo crec que això no ho podem legislar. Però no estaria malament, i crec que és un tema més de dinàmica de com escollim el personal polític. Això no es pot legislar. És que si hi ha tants països que ho intenten legislar tot, i com més legislen, pitjor va, diguem-ne, que és un tema més de combat cultural. Bueno, i per tant, escolteu, hi ha vida després de la política, sí, si n'hi ha hagut abans i durant. Perquè la política és vida, també. I si no és vida i és una vida infernal, és fumut perquè llavors només atraurà una certa gent. Per tant, no sé, faria un elogi de una certa normalitat. Ara s'està desmitificant moltes coses. Crec que en això hem de defensar la institucionalitat, perquè la democràcia és també institucionalitat. Ho dic perquè és molt important la institucionalitat i les formes en democràcia i en política. I, bueno, i per tant, deixo sobre el tapete. Hòstia, limitació, això és el que ara hem de fer, diguem-ne. Home, doncs, mireu, us podria explicar coses, diguem-ne, de que la limitació radical, no reelegible, això és un desastre. Com un desastre és que algú es pugui allò eternitzar, segurament. Encara que inclús els ciutadans, o sigui, ni una cosa ni l'altra. Ho dic perquè estem en una universitat de gent progressista on el sentit crític ha de ser molt important sempre. I per tant, bueno, escolta, jo estic encantat i disfruto moltíssim. Es nota. I disfruto quan estic pel món, sí, sí, venent Barcelona, i tant venent Barcelona, el millor model que nosaltres podem vendre en el món. I evidentment estic encantat de poder venir aquí com un ciutadà i estic encantat de pronunciar-me quan faci falta, perquè el que un mai deixa és de ser ciutadà actiu que creu en la política. I a més compromès, home, escolta, compromès amb el PSC en el 2015, vaja, és comprometre's, vull dir, en el sentit de que, oi tant, i tant, no, jo no seré d'aquells que vaig per les cantonades denigrant, no, en absolut, no ressentiment, agraïment profund, no d'algú que li deus algo, sinó de gent amb els que tu has caminat, sabeu? I per tant, bueno, jo expreso això, jo estic encantat de la vida, estic encantat de la vida d'haver deixat la política i de viure una nova etapa. I abans em diuen, escolta, i tu algun dia tornaràs a la política? No estic vivint per tornar en la política. Tampoc ho pots descartar mai. Tampoc ho pots descartar mai. Per tant, escolta, com Catalunya, l'estat espanyol, Espanya, fem més fàcil l'entrar i sortir, ¿vale? Sense porta corredera, etc. Tot això. Aquí, com que alguns les utilitzen molt, aleshores hi ha l'efecto, també diguem-ho clar, generalització. Aquí tot deu presumpció de culpabilitat. Jo també estic en contra d'aquestes coses. Em sembla tan injust com
la gent que efectivament entra i surt permanentment en coses que jo crec que vulnera el que és el bon exercici de la política mentre hi ets. Molt bé, moltes gràcies. Moltes gràcies, Jordi. Molt bé, doncs tenim, ara són tots vostres, tenim mitja horeta per a aquelles consultes, preguntes i consideracions que vulgueu fer. Sí. Aviam, espera. Allà al fons. No, sí, però no és aquest, és perquè es pugui gravar. Ja sé que tenim bona. Bona tarda. Bé, a mi m'agradaria, de lloc de fer una pregunta, fer una breu, no sé, una reflexió petiteta, anirem molt ràpida. Pel que jo he comprovat amb les vostres intervencions, des del que ha estat la vostra, heu dit, professió, m'agradaria precisament puntualitzar sobre aquest tema. Mai la política electa té que ser una professió. Mai s'ha de convertir en això. És un servei a la societat. I crec que és molt important de puntualitzar-ho. Perquè parlar de professionalització és caure en la eternització de molts dels càrrecs i molts dels llocs que s'ocupen. Jo, personalment, crec que no és bo. A més, això va lligat amb el que heu dit de emplegar de... No es plegue mai de la política. Jo no he tingut mai un càrrec electe, però m'he dedicat al que és la lluita política de caire social i feminista especialment. Aleshores, clar, a mi això em sobte molt. Quan dieu, no es pot acotar, no es pot dir un temps concret. Jo crec que el que cal en aquests moments, aprofitant la vinentesa de totes aquestes mogudes, aquestes noves maneres de fer política, és donar pas a un nou codi ètic. Un codi ètic que reculli precisament una nova manera de fer i una nova manera de pensar en el tema polític electe. Aleshores, dit això, a mi m'agradaria que de cara a l'any que ve els organitzadors de la Universitat Progressista d'Estiu de Catalunya, que de pas aprofito per felicitar-vos perquè és un àmbit i un ambient molt maco on podem parlar lliurement, cosa que ara al carrer no sé si podem perquè, com sabeu, avui entra en vigor la llei Mordassa. Aleshores, voldria fer una proposta. Per què l'any que ve no fem una xerrada que digui és possible una nova manera de fer política? Ja està. Gràcies. Déu-n'hi-do, un tema de molta actualitat i això donaria, diguéssim, per una altra taula, però en el fons de la pregunta sobre la professionalitat dins de la política, Joan? Jo crec que, amb tot el carinyo, no ens has escoltat perquè hem dit precisament això. Tots tres ponents, quan hem començat, hem matisat el títol, i el títol entenem que és una llicència que ha fet la gent de l'OPEC per ser un reclam, perquè el títol ja és inequívoc, és equívoc. És a dir, sempre estem fent política. El que passa que quan jo dic que passem de la vocació a la professió és perquè t'absorbeix de tal manera que no és que, és evident, és un servei públic, sense cap dubte, estic totalment d'acord amb tu, sembla que els tres hi estem, i ho hem matisat amb les nostres intervencions. Però l'absorció és absoluta i no fas res més. Jo dic professió també com un sentit pejoritiu, no t'ho dic com un sentit positiu de la cosa. I per tant, l'absorció és tan gran que no fas res més. És possible que hi hagi gent que comparteixi això amb la seva vida professional? Sí, la majoria, els milers de regidors i regidores i alcaldes i alcaldesses de municipis mitjans i petits ho fan. I és normal que ho facin. Però també diré una altra cosa que a vegades es desconeix i que no és que estigui en contradicció amb el que dius. Però fixa-t'hi a la política. Quan jo era conseller de Governació vaig forçar que amb els pressupostos de la Generalitat del Departament de Governació hi hagués sou pels alcaldes i alcaldesses dels municipis de menys de 2.000 habitants. Nosaltres no som nous, ho feia Balears i Navarra. Per què vam fer això? Perquè una persona, jo he vist moltes persones que s'han arruïnat el seu negoci familiar o la seva professió dedicant-se a fer d'alcalde. Per el temps que hi dedicaven i perquè deixaven de caure el seu negoci familiar, la seva feina o el que estava fent. I per tant, em semblava que no era just que una persona que es dedica al municipi, que es dedica al municipi i als seus ciutadans, hagi de barallar-se pel seu sou o per la seva indemnització, digueu-ho si voleu així, no diguem sou, diguem indemnització per raó de servei, perquè al final és això, si tu dediques unes hores al municipi i deixes de treballar en la teva feina, t'han d'indemnitzar, perquè has de viure, si no només faria política Berlusconi i companyia, que ja sabem com acaba això, perquè
aquell argument que ens diu, no, si és ric no robarà, fota't més. Això és així, sempre, eh? Si és ric no robarà, ja sabem que això no va així, això no va exactament així. Doncs jo que vam fer això, i bueno, i recordo una gran discussió amb algun alcalde metropolità, que indignat, dic, però escolta'm, noi, però com t'atreveixes? Estàs en un municipi que tens un exèrcit de treballadors, de secretaris, de xofers, i ara tu t'estàs queixant perquè municipis de menys de 2.000 habitants, una partida pressupostària que no era res de l'altra banda en el context del Departament de Governació. Fent això, saps què vam aconseguir? Que el sou de l'alcaldessa o l'indemnització, digueu-li com vulgueu, i de l'alcalde ja no era un debat públic, perquè ja no el pagava l'Ajuntament. I és evident que si havies de pagar una indemnització, l'impacte sobre un pressupost d'un municipi petit era terrible, perquè si afegia seguretat social, allò es descontrolava. Per tant, això ho vam treure. I jo crec que això és una solució que ha tret pressió, perquè, i a més no era un gran sou, em sembla que eren 1.200 euros, si feies dedicació complerta, es podia fer la mitja, que cobraves aproximadament la meitat. Bé, això és un exemple de que dius, era professió? No, no era professió, era una indemnització perquè aquella persona es pogués dedicar al seu municipi. Perquè en aquests ajuntaments la gent no té ni agutzil moltes vegades, ni secretari, ni ningú, ho han de fer ells. Ves l'alcalde rural allò posant les tanques de la Festa Major, el veus allà. Bé, doncs, el que vinc a dir és que no és una professió, evidentment, i tens tota la raó. És una vocació pública i política en fem tots. Però la vessant, si vols dir pejorativa, és que t'acabes professionalitzant. I com dius molt bé tu, costa molt de sortir. Perquè és una professió i és la teva professió i com diu l'hereu, si tu creus que has nascut per aquell càrrec costa més de deixar-lo, si tu ets conscient que estàs fent un servei públic i que ets suspecte a crítiques i que ets suspecte a fer-ho malament, doncs és molt més planer deixar pas. I una cosa que volia dir si no rebento, és més fàcil marxar de la política quan te'n vas amb la tranquil·litat de que el que vingui darrere podrà obrir tots els calaixos. Torno a repetir, és molt més fàcil deixar la política quan te'n vas i tens la certitud que el que et substituirà podrà obrir tots els calaixos del teu despatx i no tirar cap ensurt. M'he explicat bé? Perquè a vegades veiem casos, i els estem veient dia a dia, a totes les latituds i longituds, de gent que no pot marxar o vol deixar tan lligat per a veure si ho amarrem això i no tenim un ensurt. Bé, doncs, això també és una altra norma. Si tu aquesta sensació de càrrec públic i de responsabilitat pública davant de la ciutadania l'exerceixes amb el mínim i saps el que has de fer i ho fas prou transparent i prou bé, pots equivocar, evidentment. Però és que te'n pots anar tranquil·lament, que allà no passarà res. Que vindrà qui vulgui, del color que vingui, i aquí sembla que podem parlar tots en aquest sentit, que anirà obrint calaixos i no passarà res. Això també tranquil·litza molt la sortida. Moltes gràcies. A vegades també els calaixos estan bruts perquè precisament es pensa que el càrrec serà per sempre i per tant no s'hauran d'anar ja mai. O ningú els mirarà. I no sé si tu vols afegir alguna cosa més. Si no, jo sí que volia plantejar una qüestió que és, hem parlat molt de la vida després de la política i tal. Ells ja hi són fora de la política, però la política continua, continua després d'ells. Després d'ells hi ha altra gent que ha continuat fent política en els seus projectes polítics, els que estaven cadascú dels tres ponents, i jo m'agradaria que responguéssiu a una pregunta en dos. Una, primer, si la mirada, com és la mirada d'un polític que ha estat molt implicat amb càrrecs importants en la vida institucional del país, de la ciutat, com és aquesta mirada cap a la política actual que ve després de vosaltres? I en tot cas, una mica de comentari d'actualitat en el sentit com veieu els pròxims mesos, jo crec que fonamentals, tant en la vida del país, ve el 27 de setembre, ve el novembre, estem tot just després d'unes eleccions municipals que han produït canvis importants, especialment a Barcelona, amb projectes polítics nous i moltes variables. No sé, com és aquesta mirada i com veieu? Sí, però primer voldria un petit torn de que us m'expliqueu una mica això. No, jo només volia afegir professionalitat no, però jo també crec que al cap d'uns anys jo era millor regidor que quan vaig començar. O sigui, jo també faria una cosa, o sigui, l'amateurisme com a religió no, perquè un també, fent camí, també aprèn. I per tant, jo ho dic perquè això ara segurament no està molt de moda, diguem-ne, perquè venim com d'una hiperprofessionalització, allò, la política caixa negra té uns inconvenients, però jo també previndria d'un altre extrem. O sigui, la política és mediació, és representació,
Són moltes funcions. Home, algú amb el temps també aprèn. Pot aprendre en sentit negatiu, però jo també faria un elogi de l'experiència, us ho diu algú ex, no? Sabeu? És a dir, i torno a dir, necessitem personal polític amb la capacitat d'entrar i sortir i saber que en res és etern, però també gent que pugui acreditar al llarg d'uns anys. No? Jo ho dic perquè ara hi ha una tradició de que jo crec que hi ha bons polítics que igual ho deixen perquè, bueno, quan han après, diguem-ne, jo també ho dic, diguem-ne, i té una part, no? Tots ho hem viscut, també aprens, eh? També aprens, l'experiència també és a aprendre. I per tant això, ho dic sempre, la idea aquesta de prevenir dos extrems, sempre, prevenir dos extrems que a mi em semblen perillosos, diguem-ne. Però estic d'acord, és veritat, això no és una... Això és, o és una vocació, o si no, és un desastre. Si l'impuls primer és vocació. Ara, després, no menys tenim gent que aprenem i aprenen pel camí, també. Home, que aprenguin el bo, clar. Si el que aprenen és un sistema viciat i de dir, entra, entra, que aviat aprendràs de com ens ho maneguem, bueno, és funció de la ciutadania de que això no passi. Culturalment, legislativament, a vegades. Crec molt més en l'atenció cultural. En això el paper dels mitjans, ara ho dic, és fonamental, també ho dic, sabeu? Per estar sempre amb l'ull posat. Escolta, bueno, has fet un canvi de tercio tremendo, diguem-ne. Una mica. És que és molt bon periodista, realment. Busco el titular. No, home, aviam. No, primer, jo he de dir, jo si el 2012... març del 2012, quan vaig deixar, he de dir, la situació actual, si dius, no, ho vaig preveure tot, jo crec que ara la prospectiva, la previsió, estem en entorns on és molt, molt difícil. Ho era molt difícil a nivell, el 12 es parlava molt de que els economistes, diguem-ne, només sabien descriure les crisis ex post. És evident que la ciència econòmica, amb aquesta crisi, déu-n'hi-do. Ara, la ciència política, la sociologia, és a dir, totes les ciències socials ara, home, com preveure com van les coses, fàcil, fàcil no és. I per tant, home, jo t'he de dir, mira, coses que em saben greu. Jo, sincerament, el 12, quan ho vaig deixar, pensava, això ara ja anirà cap amunt a nivell econòmic, sincerament. I no. Malauradament, us en recordeu allò, la U, B, la W, B, la L... Bueno, hem tingut una crisi profunda i llarga. I ho dic amb molt de pesar. O sigui, que al cap d'això, mireu, agafo molts avions. Els avions estan plens de gent, de dos tipus. Uns, de gent que se'n van ja per sempre. Sí, sí, que milloren aquí algunes variables, perquè molta gent ja no està i no és comptada. Se n'han anat molta gent jove i no tan jove. I l'altra és, molta gent, us ho diré d'una manera, per poder estar aquí, ens n'hem d'anar. Anem i tornem. Per tant, ho dic perquè la recuperació molt més llarga del que jo em pensava. I això, evidentment, més altres factors té que la política. A mi, si em dius que Barcelona passaria el que ha passat, sincerament, jo no ho hagués previst. Per tant, és un escenari diferent, amb interrogants i nou. Amb totes les enormes potencialitats de lo nou, amb tots també els reptes de lo nou. I per tant, he de dir, escenari no contemplat el 2012. T'ho dic, diguem-ne, si m'haguessis fet. Però em sembla que el que em passa a mi potser hagués passat a molta gent, diguem-ne. I per tant, bueno, en aquest sentit, escolta, difícil de preveure moltes coses. Per això en moments de tantes turbulències, doncs hi ha dos tesis. Una és, vas cap on el vent sembla que va, o a vegades... Hi ha gent que optem per afirmar, que no és immobilisme, però és afirmar conviccions i passar de fer-se el simpàtic. Val? Passar de fer-se el simpàtic. És que jo crec que diguem-ne, el debat que podem fer social és que la gent digui el que pensa. Jo, i també ho he de dir, abans i després... Mira, en la política potser a vegades alguna cosa l'has d'administrar, però és molt bo que en la política es digui el que es pensa, perquè a mi també aquests que diuen no, ara, com que ja no soc polític, ara em despatxo. O sigui, aquesta gent que fan aquesta cosa pornogràfica de dir ui, és que ara jo seré molt, ara seré molt sincer. Què vol dir? Ah, vol dir que llavors... Saps? Ara ens sentiran. Llavors què vol dir? Que eres un cínic? Bueno, no, ho dic perquè, pues, ni tant ni tant cabo. O sigui, escolteu, exercici i expressió lliure
del que un creu. Escolta, mireu, a vegades hi ha un que és majoritari i després passa a ser minoritari. Val? Bueno, però jo defenso que ara convé molt que la gent diguem el que pensem, no? Com a polític i com a ciutadà. Aviam, jo intentant respondre aquesta pregunta difícil i com deia en Jordi, canvio de tercio. Primer de tot, jo crec que quan, com a mínim, parlo per mi, no? Hi ha una certa necessitat com de descompressió. O sigui, quan tu has estat molt a la primera línia pronunciant a cada moment, havent de marcar posició, per mi aquests 4 anys m'han servit com de prendre distància, mirar-me les coses com una mica de, en serenitat, amb una certa major distància i anàlisi i capacitat de reflexió. No? Jo, per mi hi ha com 2 moments. Primer, dir-vos que jo crec que l'exercici avui de la política exercida com a responsabilitat és molt complex. O sigui, jo crec que gestionar la crisi ho va ser per nosaltres, molt difícil, i que la política avui en dia és difícil. O sigui, viu moments, en general l'Estat i Catalunya, dels moments més complexes després del franquisme. No? O sigui, són moments... I jo crec que hi ha hagut, com, per mi, 2 grans moments. El moment en què tot el debat estava centrat en la qüestió nacional, que per mi personalment, que no sóc una persona que això sigui un tema que me mobilitza especialment i que reconec, que jo em sento una persona molt catalanista, però no me pone, que diuen en castellà, no me pone, lo de la independència no és la meva aposta personal, jo vaig viure sensació d'hartazgo, o sigui, de cansament. En aquell moment, la percepció de que tota Catalunya passava exclusivament per un debat nacional, a mi em va arribar a fartar. Jo necessitava, me venia de gust, valorava que hi hagués un debat més complex, més de la situació, si l'embolicar-se en la bandera, per molt que jo me pugui estimar la bandera catalana, que me l'estimo molt, me semblava que era un subterfugi per fer front a moltes de les realitats que hi havia i jo m'hi sentia incòmoda, sincerament incòmoda en la situació política. Per mi això va tenir un canvi substantiu amb les eleccions europees i el que va venir després. A mi una cosa que m'ha satisfet del debat de les municipals, hi ha hagut simplismes, hi ha hagut simplificacions, simplismes i simplificacions, hi ha hagut coses que s'han dit que a mi no m'han semblat encertades, però globalment m'ha agradat tornar al debat polític. El debat polític no associat només a la qüestió nacional. No? M'ha interessat que hi hagués debat sobre models de ciutat, sobre maneres de fer, sobre nova constitució de la política, sobre noves formes de fer política. I això us ho diu una persona que és ben conscient que si ara ho exercís, també hauria après de la meva experiència i hi hauria coses que les canviaria. No? Per tant, jo crec que és un moment enriquidor. Mireu, jo vaig estar el dia que es va constituir l'Ajuntament ara, el dia 13 de juny, i em va agradar molt la constitució de l'Ajuntament. Em va agradar molt. I em va agradar molt perquè vaig trobar que tothom havia estat molt en el seu lloc. Que hi havia hagut una alcaldessa constituïda en aquell moment, que havia sabut fer un discurs de proposta i de futur engrescador, i que hi havia hagut unes forces polítiques que no havien caigut en la simplificació i en l'estigma allò de que tothom va estar, jo crec que correcte des del punt de vista democràtic, de dir, escolta'm, intentem construir coses conjuntament amb un nou estil. I la plaça Sant Jaume feia molt de goig. I la plaça Sant Jaume feia molt de goig. Vol dir que hi ha molta gent que ha posat expectatives en aquest nou moment. No? Per tant, jo això ho extrapolo a altres instàncies, ho extrapolo al conjunt de l'Estat, i crec que sense fer dogmatismes, jo no he estat mai dogmàtica, mai, però crec que emergeix un moment polític interessant, no? Crec que emergeix un moment polític interessant i que com a mínim jo me'l mir amb il·lusió i amb ganes de futur. I també vull dir que en relació al que deia abans, crec que ha estat una llàstima molt gran, i m'agradaria que no hi tornéssim a caure, que quan hi ha hagut situacions difícils, com és la gestió, per exemple, de l'Estatut i com és una sentència del Constitucional que va ser criminal, m'hagués agradat molt que no haguessin hagut forces polítiques que haguessin instrumentalitzat, com va fer el Partit Popular, tant tota aquesta dinàmica, perquè han generat una dinàmica d'alguna forma de la confrontació i dels pols oposats que crec que no enriqueixen un país. M'agradaria que fóssim capaços de trobar sortides a partir del 27 de setembre, que fossin, evidentment, que Catalunya es pogués pronunciar, però que poguessin construir una Catalunya que l'únic eix de debat no fos la qüestió estrictament nacional. Bé, jo
com s'ha dit ja a la taula, també intento estar al marge. Vaig als mitjans quan jo vull, com deia molt el Jordi, no? I a vegades ja tinc ganes d'anar-hi, també ho confesso. I és veritat que també vaig dir no a les tertúlies perquè em fa l'efecte que no pots estar en els dos àmbits, no? Però també confesso que a vegades quan escolto una tertúlia penso si jo hi fos diria això ara. I després automàticament ja em relaxo i dic ja està, no hi vas. No? I el moment polític, home, és un moment polític terrible. Econòmicament i socialment és terrible. No, la gent que ho pateix ho sap, però quan tinguem uns anys, veiem uns anys enrere, esperem que puguem veure-ho en perspectiva i estiguem millor, esperem, no està garantit, però ens adonem compte del patiment que hi ha acumulat en aquests moments. Portem uns anys terribles. I això passa factura a la política, passa factura a la credibilitat de les institucions, passa factura a tot. I és normal que estiguin, hi hagi institucions com les que estem vivint. Jo crec també, i amb això no penso igual que l'Imma, a mi no em cansa el debat sobre la independència. Jo sóc independentista i estic aquí i crec que com més millor. Però també diré que jo no sé destriar el debat nacional del debat social. I la prova la tenim aquests dies al Parlament Balear i al Parlament del País Valencià. És a dir, quan s'ha sortit, el primer que s'ha demanat és reforma del model de finançament. I són governs d'esquerres, S'ha sortit, el primer que s'ha demanat és reforma del model de finançament, defensa de la llengua catalana o valencià, com digueu-li com vulgueu, i derogació de totes les lleis que el Partit Popular havia de fer en aquests últims anys. Per tant, les dues coses no es poden separar. I els canvis que estan vinguent van junts. És a dir, si algú parla d'un plantejament d'un nou país, és perquè està plantejant noves regles de joc. I jo crec que és impossible fer un nou país sense canviar l'estatus de relació Catalunya-Espanya. És impossible. És a dir, diré d'una altra manera, amb el supòsit que la coalició Podem, com acabi sent, guanyés la Generalitat, què farà? En quins recursos? En quin poder? En quines condicions? El que vinc a dir és que el poder polític és necessari per poder canviar les coses. Si no tens poder, difícilment canviaràs les coses, i el poder s'aconsegueix democràticament, evidentment. No entenc altra manera. Però ho diré d'una altra cosa. És a dir, el que també no ens podem deixar enganyar és pensar, jo crec, i quan em diu que amb tot això del procés com anirà? Dic, bé, doncs, jo crec que hi ha un cert parèntesi, com hem vist a les municipals, i que durarà tant com gent que en aquests moments creu, amb tota la, diguéssim, sinceritat, i ho creuen legítimament, que això d'Espanya és reformable. Que creuen que hi pot haver un procés federal amb una nova esquerra que ha aparegut, que pot obrir un nou procés. Jo, escolta, em sembla que hi hagi gent que pensi això, em sembla molt legítim i encomiable. Jo no hi crec. Jo vaig estar 8 anys a Madrid, vaig veure la Fera despullada i vaig dir això no té reforma. No té reforma, perquè jo crec que el Partit Popular, quan algú ho deia, jo recordo un dia, i acabo, un dia el senyor Zarzalejos, que tots recordareu, que estava a l'ABC i ara fa de tertulià, un dia deia, després de l'11 de setembre, que es van impactar allà a Madrid, van dir, bueno, pero esto el gobierno ofrecerá un pacto. No pot. El poder espanyol no pot oferir un pacte a Catalunya, jo ho veig així, és impossible. No poden. Estan atrapats pel seu discurs. I jo crec que el Pablo Iglesias mateix sistemàticament ha d'anar mesurant milimètricament el que diu sobre això, perquè té por. No dic que ho pensi una cosa o altra, igual el que diu és molt raonable, el que pensa és molt raonable, però ell mateix se'n dona compte de la sociologia política espanyola que s'ha creat en aquests anys i això és molt difícil. Però jo sí que crec que la independència sense contingut social té més buida, perquè automàticament abandones la situació dramàtica de molta gent i les esperances de futur, però de nou el pleonasme dels propers anys, perquè al final s'ha de nodrir de contingut. Gràcies, Joan. Perdoneu per l'atracament, Allà hi ha una pregunta, hi ha una altra a l'altre costat i aquí davant una tercera. Ens queden 20 minutets, intentarem... Sí, ja som doncs... 4. Us demano una mica d'agilitat perquè ara ja sí que estem a la recta final. 20 minuts donen per molt. En els últims dos dies s'ha generat una mica de rebombori a la xarxa arran d'un reportatge de La Directa i de Sentit Crític Conjunt que parlava sobre el Jordi Hereu. No sé, Jordi, si ara que no tens l'iPad al forn i que estàs més informat i que vas consultant l'actualitat, saps de quin reportatge et parlo, si no fem 5 cèntims de què anava, i si pots explicar una mica, aclarir aquestes informacions o donar la teva visió al respecte. I la segona pregunta, per la Imma, com va viure ara fa uns anys ja tota aquella etapa en la que hi havia cert soroll al voltant de la seva vinculació amb Agbar, que finalment es va arxivar per part d'Antifrau, com ho va viure? I primer amb el Jordi. Sí,
Ho sé perquè un amic em va, un amic molt vinculat a ONGs em va dir, escolta, que avui surt això. I pensava, no sé si és casualitat o no, però en tot cas, escolta, efectivament, nosaltres, uns professionals de Barcelona, estem elaborant el pla estratègic de Buenaventura. I per mi no només és un enorme plaer, sinó que és un gran honor treballar amb magnífics professionals de Barcelona a favor d'un pla estratègic d'una ciutat que és la ciutat, diguem-ne, que la història de Colòmbia ha abandonat i ha oblidat més. Per tant, doncs sí, sí, nosaltres hem treballat en l'elaboració d'un pla estratègic. Això seria com un bon exemple, no? No estic gens d'acord amb el que expressa i sobretot els judicis de valor de l'article, diguem-ne, no? Perquè jo crec que estem aquí per parlar amb sinceritat. Evidentment, tenim o no dret a fer consultoria en el món i fer-ho amb una enginyeria d'aquesta ciutat que va guanyar un concurs davant d'una opció que era Singapur. Home, doncs per mi, diguem-ne, el que trasllueix aquest article, bueno, doncs jo et dic tot el contrari, és a dir, és un honor que gent, Imma, tu els coneixeràs, Ramon García Bragado, Ricard Fallos, Jordi Julià amb transport, o sigui, amb arquitectura, urbanisme, transport, una enginyeria, una gran enginyeria d'aquesta ciutat, però una de més, no? I jo mateix col·laborem, en el meu cas és col·laborar amb un projecte, amb una ciutat que històricament ha estat un port amb un assentament i que plantegem en el govern de Colòmbia que sigui una ciutat amb port, que és molt diferent. I per tant, que és l'antítesi del que diu l'article, que sembla que lliga amb la dinàmica històrica d'una ciutat que era un port amb un assentament, a més de població negra, per tant la més marginal de Colòmbia. Home, nosaltres ja anem amb la tesi Barcelona. Per tant, sí, sí, no, ho dic perquè sí, home, jo l'únic que us diria és, home, analitzeu la proposta que vàrem fer, que és l'antítesi del que es vol barrejar, que és una inversió portuària d'origen barceloní, que és l'antítesi del que plantegem, perquè és la lògica diferent. Volem fer ciutat i el port, com s'ha fet a Barcelona, s'ha de desenvolupar en altres llocs, no? T'ho diria, diguem-ne, si vols entrem en un diàleg, no, però crec que no dona temps. Ja us ho dic, no. Estic molt orgullós de treballar en aquest projecte, d'haver treballat i d'exportar el coneixement de Barcelona en el món. La millor notícia per Buenaventura seria que el pla estratègic es desenvolupés. Gràcies. No per res, però us demano una mica de brevetat, ara ja sent la recta final, perquè m'agradaria fer entrar totes les peticions de paraula que hi ha. El meu és molt breu. Jo vaig estar 6 mesos col·laborant amb Agbar a nivell professional, especialment en temes d'universitat i turisme i aigua, i bueno, francament no era el meu lloc. Vaig estar 6 mesos i crec que no va ser una experiència especialment reeixida, i em vaig encaixar molt més a la Fundació Esplai, que és el que he estat fins ara, i que realment era molt més el meu projecte. Això és el que jo he de dir. Bé, hola, què tal? Bona tarda. També com a membre de la Junta de l'OPEC, en part, amb el Jordi sóc culpable d'aquesta proposta de debat i gairebé de sessió de catarsi col·lectiva. I m'explico. És cert que aquesta pregunta sobre si hi havia després de la política no ens la fem quan parlem de certs partits polítics de la dreta. No ens la fem perquè o coneixem casos o n'hem tingut coneixement del que de manera potser massa exagerada s'ha parlat de les portes giratòries. Però no disposàvem d'experiències per part d'una tipologia de polítics que sou els que vau ser caps de llista. N'hi ha de molt tipus, no? Però els que vau estar exposats en primera línia. Per tant, també volíem socialitzar a veure què havíeu fet vosaltres després, perquè no us havíem vist en d'altres llocs on sí que s'ha vist altres persones, no? Com a exercici de catarsi col·lectiva, perquè això, el fet de quan vosaltres vau sortir de la política, va coincidir en dos moments especialment importants. Un és una criminalització de l'acció política, en un sentit molt ampli, amb un discurs populista de que tots són iguals, i un altre que era una crisi econòmica que feia difícil el reencaix de qualsevol treballador, de qualsevol, diguem-ne, estatus social i venint de qualsevol coneixement o professió. S'ha parlat dels nous pobres, d'aquelles persones que tenien doncs, hipoteques, dos sous a gairebé bé de pidolar, no? Per tant, era important saber doncs, què havia passat.
perquè també tenim casos, la combinació d'aquests dos factors ha fet que molta gent que ha passat per la política, no en primera línia, però en segona o en tercera, ha tingut dificultats en encaixar la seva vida laboral, perquè ser polític era igual a ser sospitós de ser criminal, en el sentit de que, doncs, evidentment, segur que havien estat vinculats a la corrupció, i per altra banda, doncs, perquè és bo també conèixer altres casos. No sempre sortir de la política implica entrar en una porta giratòria, anar a parar en un consell d'administració. Dit això, abans el Jordi ha fet una reflexió, crec que prou interessant, és tenim establert algun sistema pel qual la gent que participa en política pugui participar en la vida social amb normalitat? Jo crec que això també s'ha perdut una miqueta, no? Perquè ara el que està triomfant, i és la pregunta que us volia fer, és el que en aquests moments es compra molt, és aquells que volen fer política però que no n'han fet mai abans perquè són nous, i això en si mateix és un valor. Vosaltres, la vostra activitat política, us ha servit per la vostra activitat professional actual? Era aquesta la pregunta. Vol respondre algú dels tres, Joan? Jo puc dir que sí, que la política m'ha servit, però jo crec que faré un cas, potser, no sé si a la taula que has compartit, que jo dic que he après més de fer funcionar un partit que no pas d'estar de diputat de legislatiu. També he après molt, eh? I explicaré per què, perquè jo vaig, i tu pregunta que comprendràs perfectament la resposta, vaig tenir la, no sé si com definir-ho, l'honor d'heretar un partit endeutat amb una sortida de dos personatges que tenien en aquell moment a la direcció del partit, i em vaig trobar una situació molt complexa que vam haver d'entendre que era un partit que havia entrat en defallida econòmica, d'estructura laboral, i refer-lo i posar-lo tot el dia, pagar seguretat social a la gent, posar-los tot el dia, fer una escala laboral, pagar els deutes als bancs, pagar-los, negociar amb els bancs, perquè una cosa és pagar, altra cosa és la usura, fes algú dir, no, us han condonat, i no, xato, no, hem renegociat, és exactament el que fa qualsevol persona decent, i quan t'estan clavant 19% d'interessos de demora, tens tota l'obligació, si t'estimes allò que defenses, de negociar-ho. Però el que vinc a dir és, vaig aprendre molt el que era una situació d'emergència, que havia un món de l'empresa, m'ha servit molt, perquè hi ha situacions que veus ara, pec situacions amb empreses, que dius, bueno, però això tampoc és tan complicat, no? Perquè he vist coses pitjors. I després també he après del govern, com deia el Jordi, no? Aprens molt, i com deia ell, agraït. Jo he tingut converses amb companys de partit d'Esquerra que han sortit mal parats d'un càrrec o no han repetit, i els he fet aquesta reflexió. Dic, has d'estar agraït, ets un privilegiat que has pogut representar el teu partit i el teu país en aquesta institució durant aquests anys, que has après i que has treballat pel país. És que realment i per la gent. És un privilegi i has d'estar agraït, i és del profund agraïment i el que hem après. I a vegades sí que tens la sensació de dir, això que he après, com puc aprofitar-ho més per la societat, no? No amenaço de tornar, alerta. Perquè jo és una de les coses que deia sempre, diu, te'n vas però quan tornes? No, no tornaré mai. Home, com que no tornes? No, me'n vaig però no tornar, un càrrec públic d'aquestes característiques, la política no la deixes mai. Però dius, no me'n vaig fer una retirada tàctica per dir, bueno, dintre de dos anys ens purifiquem i tornem, eh? No és això. Jo crec que quan te'n vas per tornar, has de patir molt. Si te'n vas tàcticament, ho has de passar molt malament, perquè després estàs sempre pendent de la inserció, i això és malviure per tu i pel teu entorn. Si te'n vas és per no tornar, i la vida, com deia algú, ja ho veurem, però no és l'objectiu. Però a vegades sí que penses que tot aquest coneixement t'agradaria aprofitar-lo, i l'acabes aprofitant. Jo ho aprofito fent militància de base i treballant per una entitat social. Bé, doncs és manera d'aprofitar aquest coneixement. Però jo crec sincerament que no hem de tenir en cap moment la sensació que les persones que estan en política estan allà per aprofitar-se. Hi ha de tot, com hi ha de tot en el sector privat, com hi ha de tot en tots els àmbits de la vida. I que hi ha gent que ja hi dedica esforços, que hi treballa i que dona el millor de si. I que els resultats es veuen. Però, i una reflexió final, durant els anys que va governar l'esquerra en aquest país, hi ha un atac, que ara estem veient alguns, tornant a veure alguns d'aquests esquemes, uns atacs tan salvatges a la gent que estava governant d'esquerres, tan salvatges a la gent, no només els que estaven a primera fila, els que s'acaben incorporant al projecte, que tard o d'hora això passa factura fins i tot als que han enviat el bumerang. El bumerang torna. I posant un exemple, és a dir, tots tindreu al cap aquella idea que es va fer de fer el govern dels millors. Jo li feia una reflexió a un altre dirigent d'aquell partit, li vaig dir que van fer aquesta proposta, i dic, no n'heu trobat dels millors, perquè no vol venir ningú. No, la reflexió la deixo aquí, no vol venir ningú, perquè gent que està en el sector privat guanyant un bon sou,
fora d'aquest focus públic que t'acaba inspeccionant la teva vida i t'acaben allò escorcollant i que t'acaben posant a l'aire tot el teu entorn familiar i privat, doncs qui es complica la vida? I, home, ho dirà, home, no, però la vocació de servei, sí, sí, però té un preu. Hi ha gent que diu, escolta'm, en altres circumstàncies, un any darrere, aquest gent potser s'hagués incorporat i ara no s'incorporarà. Aleshores, valorem també el defecte que té això, perquè jo, molt valuosa que hauria d'estar a les institucions, no fa el pas. I amb això no estic dient que els que hi hagin ara siguin mediocres, no estic dient això. Però gent que es podria incorporar d'àmbits professionals, del sector de la sanitat, de l'educació, de l'enginyeria, podrien posar del servei dels sectors socials, podrien posar-hi, no s'incorpora, doncs, perquè veu que el cost... I això es va començar en un moment donat, que era aquest assetjament que es va fer en el seu moment, quan va entrar el canvi de l'esquerra al nostre país, i també serveix per aquí, però serveix pel país del costat, serveix per Espanya, és a dir, que li preguntin al Rodríguez Zapatero i al seu equip el que va passar amb el PP desbocat en aquell moment i el seu entorn mediàtic. Bé, doncs, si l'esquerra no és capaç en un moment donat d'entendre i de resistir això, serem molt, molt vulnerables. Moltes gràcies, Joan. La Imma? Sí. Aviam, jo crec que, tal com jo entenc la vida, el que fas és aprendre de la vida, diguem-ne. I, per tant, aprens de la vida quan estàs a una professió, en el meu cas, de psicòloga. He après, òbviament, moltíssim quan estava de diputada, quan estava de tinenta d'alcalde, i ara he après molt de la Fundació. És a dir, els aprenentatges... No és que el que aprens a la vida política et serveix després, no. És que tots els aprenentatges que vas fent i que són com acumulatius i reflexius et van millorant. Jo ara estava pensant... Per la feina que jo faré a partir d'ara, no sabeu fins quin punt a mi em servirà la feina feta a la Fundació. Per què? Doncs perquè liderar un equip, portar-lo cap a uns objectius, i en canvi faré una feina més, entre cometes, de gestió pública. No? Què vull dir amb això? Hi ha una frase que a mi m'agrada molt, que és, ara quan treballàvem amb el tema de l'educació en el lleure, hi havia qui teoritzava que la vida el que és important és que hi hagi experiències vitals significatives. I es deia, les criatures quan van a unes colònies o van a uns campaments, a una edat, jo que sé, de 12, 13, 14 anys, tenen experiències vitals significatives que les condicionen la seva vida. I jo crec que això a nosaltres ens passa des de molts llocs. I les experiències vitals significatives, tant si les vius a la teva família, per mi, el cas de la meva filla diabètica als 13 anys, us asseguro que m'ha ensenyat moltíssimes coses que he aplicat, i ara no tinc temps d'explicar-ho, però que us podria dir que ho he aplicat moltíssim a la meva vida professional, tant a l'Ajuntament com ara a la Fundació. O sigui, el fet d'acompanyar processos de maduració d'altres, incorporant una malaltia crònica, és una cosa que t'ensenya a la vida i que jo us podria posar exemples concrets de com m'ha fet una gerent o una directora general concreta, com jo ho he aprofitat això, a l'hora d'acompanyar un equip que ells sabien molt més que jo del que estaven fent. Jo el que feia era acompanyar aquest procés, com acompanyava la meva filla, que ella sabia molt més que jo de la diabetis, i jo simplement el que feia era, des de la maduresa, acompanyar. Per tant, jo crec que la vida un va aprenent i estiguis on t'estiguis, incorpores aquests aprenentatges. No és que aprenguis a la política i l'altre després ho utilitzis. Gràcies, Imma. Entrarem les dues últimes preguntes que estan demanades i acceptades per tancar la taula. Sisplau. Yo quería hacer un comentario que en parte se ha contestado ahora, pero lo voy a hacer igual. La pregunta es si hay vida después de la política, y creo que los tres ejemplos que nos han mostrado son prou significativos, ¿no? Pero, y que lo que dicen es que es pot vivir después, porque de lo que sabías abans, de lo que has après, y que eso es pot vendre, ¿no? Es algo teu que lo pots utilizar para vivir. Però jo crec que el que ens preocupa als ciutadans és més el que fa un polític durant la seva activitat política, que l'hem discutit abans, que és el tema de la corrupció, que ja s'ha discutit, però també el tema del tràfic d'influència. I aquí tu ho has dit, Joan, perquè has dit, sí, però si jo... influeixo, quizás sigui perjudicial per a la meva empresa, sigui has deixat veure que podies fer el bé o fer perjudicial per a aquesta empresa, sí.
I, però això jo crec que és el que ens preocupa a tots, no? Si la Elena Salgado que va dir no, jo faré en una empresa que era Endesa, però en Xile. Clar, com és en Xile, està molt llum, no? No fotem, no? O sigui, jo crec que no sé, el tràfic d'influència, o sigui, com es pot regular això? Com, o sigui, és una línia molt difícil, no? No sé, jo crec que seria bo que vosaltres, que teniu experiència, que d'alguna manera es faci un codi ètic per al després de la política, de coses que siguin fàcil d'entendre per als ciutadans, no? Sí, com ho faig en Xile, no, això no té importància, no? Sí, bueno, un exemple de la regulació existeix, però doncs hi ha formes de saltar-se-les i la percepció de gent és la que és. No sé si vols afegir alguna cosa, Jordi. No, jo crec que tens tota la raó. És a dir, el que no pot ser és que després un es beneficiï, perquè llavors hi ha la presumpció de que en l'exercici de la política tu t'has estat preparant. Bueno, jo amb això el que diria és, home, hi ha elements legislatius que ho intenten marcar, però jo crec que el que és important, bueno, és que hi hagi aquesta cultura cívica, bueno, que no permeti certes coses. A mi em sembla aquest seria un cas clar del que no hauria de ser, diguem-ne. El que jo dic és, pues, home, aquí tens tres polítics d'esquerra, la Catalunya del 2012, 13, 14, 15, home, pues, per dir-ho de manera, en sèrio, portes correderes, difícil, No, ho dic, això era un element conjuntural, però és veritat, diguem-ne. O sigui, en general, diguem-ne, l'esquerra, jo crec que, segurament perquè no tenim relació amb l'entramat empresarial, fa això més una certa cultura intrínseca, fa que les coses no siguin tan com normals, entre surts, en el sentit portacorredera. Jo explicava, jo m'he fet autònom, Fer-se autònom vol dir muntar la teva empresa. La teva empresa. Bueno, és la declaració de que tu no has anat por ahí. No? Ara, això sí, ara l'altre és, home, després sentit comú. És evident, jo me n'he anat al món a treballar. Perquè, no? És que seria raro, no?, que fes consultoria a Barcelona, jo. Seria raro, no? Bueno, pues, ni m'ho plantejo. Em puc plantejar fer-ho en el país? Algun dia tindré dret a fer-ho com un ciutadà? Entenc que sí, no? Per tant, diguem-ne, ho dic perquè, bueno, si per algun fos no ho podríem fer ni fora, diguem-ne. Bueno, sí. Per dir-ho de manera, jo crec que s'ha d'acotar des del sentit comú, i tenint en compte una cosa, que com ho hem dit, diguem-ne, escolta, clar, corruptes i pobres, això sí que és raro, diguem-ne, perquè ser tonto aleshores, no? Ho dic perquè, escolta, quan te'n vas d'una institució, com has entrat, diguem-ne, en el sentit d'això, doncs aleshores jo estic molt en contra de la generalització. Està fent molt mal la generalització, sabeu? Però jo ara no parlo dels grans regidors o alcaldes de grans ciutats. Necessitem que milers de persones tornin a viure la il·lusió d'entrar a les institucions. I en aquest sentit jo he de dir, dono per bo que la gent que estava en una plaça a Catalunya el 2011, que he de dir que a mi a nivell electoral bé no em va anar, perquè, clar, tots són iguals, no representen, però que això després, al cap de 4 anys, ho dic en positiu també, que això s'hagi canalitzat políticament, sabeu? S'hagués pogut canalitzar de moltes altres maneres, però s'ha canalitzat políticament, i ho dic des de la discrepància, però des del respecte, em sembla molt interessant i molt positiu, sabeu? Ara, també és veritat, jo estic totalment d'acord, o sigui, lo nou ja per se, no, diguem-ne, aquí hem de veure, hi ha coses de l'experiència molt importants, hi ha coses de l'experiència a modificar, hi ha coses noves que ens portaran a grans coses i potser hi ha noves coses que ens portaran amb cometes a grans coses. És a dir, ja ho veurem, diguem-ne. Jo aquesta mistificació de, ostres, lo nou és lo bo. No, no. Per exemple, Barcelona? Home, i tant, si és un model. Sí, sí. Visca la nova i l'antiga política de Barcelona. Perquè aquí hi ha una gent que hem tingut bastant poder en aquesta institució. Però com tots els regidors de Barcelona i de Catalunya,
l'enorme majoria, que és el que vull dir, se n'han anat després d'anys de dedicació en els petits pobles, de dedicació, dedicació. L'únic que dic és que els acompanyem, hòstia, amb un mínim reconeixement, perquè, diguem-ne, el dir, l'empastifada nacional fa que només es quedin els cínics després, al final, eh? M'enteneu o no? Per tant, és que és molt important, ho dic amb una universitat que es declara progressista, en compte amb el populisme, entre cometes, d'esquerres, eh? Perquè ja hem viscut molt el populisme de la dreta aquella que quan, com que ells durant moltes dècades sí que havien governat, després van fer un atac profund a la democràcia. Bueno, això tots són iguals, etc. No, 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 no. O sigui, hem d'evitar la generalització i hem d'estar molt amatents a qualsevol cosa, eh? I per tant, escolta, que els mitjans denunciïn allò que creuen d'això. L'únic que demano que ho facin amb rigor, eh? Jordi. No amb l'empastifada general. Donarem l'última pregunta i em permetreu que tanquem aquí la taula, estem ja sobre l'hora. Buenas tardes, mi pregunta va dirigida a los tres. Dentro de lo que tú dices, vosotros decís de la nueva política, y yo creo que se está con un cierto demagogia de valorar más a la nueva política de lo que ellos venden de bajar salarios que lo que yo... en el error que caemos la ciudadanía, es decir, ah, qué buenos nuestros han bajado. Yo creo que hay que valorar al político y al gestor como buen gestor de lo público. A mí me da lo mismo lo que ganen. Yo quiero buenos gestores de lo público y que me den buen servicio y buenas políticas públicas. Se marca una mica amb el que comentava Jordi Breu, en tot cas, si voleu acabar de completar l'explicació. Jo crec que el que estàs dient tu és molt important. Jo crec que els sous han de ser raonables i que no s'ha de fer demagògia amb una quantitat econòmica. Jo crec que el problema de la política quan hi ha hagut corrupció no ha estat els sous. Els sous eren sous dignes, moltes vegades, i els partits que estem aquí, una part d'aquests sous se n'anava al partit, perquè és una forma de contribuir a la seva dinamització. Per tant, no, el problema de la corrupció és quan es fa tràfic d'influències estant al govern. I aquí, afegint en això que deia el Jordi, jo crec que és important l'ètica personal. Tothom sap què és fer corrupció i què no n'és. Tothom ho sap. I la gent que han governat i que han governat llocs de responsabilitats, és que a vegades, perdoneu, però hi ha vegades que hi ha gent de l'empresa privada que són molt pardillos, eh? Que els veus a venir molt, eh? I que dius, però per l'amor de Déu. I aquí és qüestió de mantenir-se... amb la teva ètica i saber que tu estàs al servei de lo públic i que estàs de pas per les institucions, que no són teves, que estàs de pas. I per tant, en aquest sentit, jo crec que m'agafo molt a la frase que tu deies, que jo crec que això és molt important, que és, tenim l'obligació de demostrar que lo públic funciona. Això és un gran repte. Tenim l'obligació, o sigui, per mi el principal repte que jo ara em fa il·lusió d'emprendre, com deia en Jordi, amb energia, és demostrar que tu pots gestionar perfectament des del sector públic amb criteris d'eficàcia, d'eficiència i de servei, i que això, quan ho fas des de lo públic, estàs fent un missatge social molt poderós. Joan, vols afegir alguna cosa? Sí, no, molt ràpidament, totalment d'acord amb l'Imma. Sí, sisplau. Jo ho deia abans, és a dir, quan gent valuosa no vol assumir la responsabilitat d'anar a un càrrec públic, a un àmbit d'actuació, que seria una excel·lent gestió públic, però no vol anar-hi per una sèrie de raons, tenim un problema, perquè sortim perdent tots. Perquè a partir d'aquí, amb aquesta mena de purisme, d'ascetisme, el que acaba comportant és que guanya el discurs de la privatització. Guanya el discurs de la privatització. Diu, no, és que el privat és molt més eficient, i diu, no, clar, si tu no tens bons gestors públics, tens un problema. Per tant, alerta amb aquest populisme, que acaba provocant efectes no desitjats. Efectes no desitjats. I després l'última reflexió, no? La de l'Imma, diu... I al final depenem de persones, és a dir, corrupció n'hi haurà sempre. Malauradament m'agradaria viure en una societat que no n'hi hagués, és a dir, fa poc feien una pel·lícula que la recomano que es diu El Niño 44, que és sobre l'estalinisme, no? I l'estalinisme negava els crims, els delictes comuns, diuen, al paradís no hi ha crims, no? La corrupció n'hi ha, el públic i el privat. I normalment la corrupció és entre públic i privat, i no són dos. I fixeu-vos que normalment el focus només es centra, i és lògic que es centri sobre el públic, perquè és evident, no s'acaba de donar comptes, només faltaria. Però el que vinc a dir és que en aquest país hi ha un problema cultural, a tot arreu, els nòrdics també en tenen de problemes, no ens pensem nosaltres que som una excepció europea, però jo crec que aquí cal un esforç col·lectiu i un canvi cultural.
I això també és política. I a vegades aquest canvi cultural no t'has de faltar. Si la cosa es limita a gestos, com la dels cotxes, jo sempre explico una anècdota dels sandinistes. Els sandinistes van arribar al poder, doncs tenien els cotxes del Somoza, que eren uns Dodge impressionants, no? I al principi, els pocs anys que van estar a la primera etapa els sandinistes, doncs utilitzaven aquells cotxes i els van criticar. I diuen, què vols que fem? Que en comprem de nous? És a dir, que aparquem aquests? És que és surrealista, no? Allò que dic, que a vegades intencions molt bones o crítiques no tan bones acaben portant efectes no desitjats. Escolteu, si em permeteu, estem fora de temps. Només, no m'allargaré més, només agrair a Jordi Hereu, a Imma Maiol, a Joan Puigcercós, que ens hagin acompanyat en nom de l'OPEC, en nom personal, primer, per les interessantíssimes explicacions que ens han donat. Jo crec que es demostra que després de la política hi ha vida, sobretot d'una bona qualitat segons com s'hagi viscut la política, no? Crec que és, i això té molt a veure amb l'actitud personal, amb els principis, etcètera, etcètera. Crec que és el que ens han volgut transmetre, desmitificant moltes coses que ara estan sobre la taula i que segurament veurem com evolucionen, i en tot cas moltes gràcies, perquè estan ja fora del focus mediàtic que jo deia, avui han fet un raconet per poder estar amb l'OPEC i estar amb tots nosaltres. Moltes gràcies.